per comptar amb mi, per impartir aquesta ponència. Vull dir, em fa molta il·lusió poder col·laborar i poder impartir la ponència sobre cooperació jurídica internacional en matèria civil. Bueno, com ja havia dit l'Andrea, jo soc Francisca López Cano, lletrada de l'Administració de Justícia del Jutjat de Primera Instància número 1 de Girona, però tothom em coneix com a Paqui. No sé si sou molts, vull dir, ara estic veient que hi ha 162 participants, vull dir que és una bajanada. Llavors, a mi, quan faig formació en format online, en format no presencial, m'agrada poder interactuar amb els diferents participants. Degut al nivell de participants, això és impossible, perquè sou moltíssims, però bueno, intentarem que al final de la classe, de la ponència d'avui, fer mitja hora de dubtes, perquè jo crec que el que us ha mogut a apuntar-vos aquesta webinar sobre cooperació jurídica internacional és el fet que tots teniu dubtes o tots podeu tenir algun procediment que es tramita en el vostre jutjat en el qual hi ha algun element internacional i no sabeu com fer-ho. I què ens passa quan ens apropem a la cooperació jurídica internacional? Que tots tenim molta por, jo la primera, perquè ja és una matèria desconeguda, és una matèria que no és el que fem servir cada dia el nostre òrgan judicial. Llavors, la idea, la meva idea respecte a aquesta ponència és treure-us una mica de por. Treure-us una mica de por, i perdoneu per la paraula, de cagar-la internacionalment. I si sabem tramitar un procediment, també podem saber tramitar qualsevol procediment que tingui un element internacional. D'acord? Per tant, la sessió d'avui dura 2 hores i mitja. Vale? Com estarà organitzada aquesta sessió? Jo ara us explicaré diferents conceptes de la cooperació jurídica internacional. Sé que puc ser molt i molt i molt pesada, perquè és una matèria tensa. Llavors, què farem? D'aquí una hora, hora i quart, jo pensava cap a 3:15, farem un descans. Farem un descans d'uns 10 minuts per desconnectar una mica el cervell i perquè aneu assimilant tot el que us explico. Seguirem cap a les 11, sisplau, demano puntualitat. I després, a 11:15, us deixarem un torn obert de preguntes. És a dir, les diferents preguntes les podeu anar fent durant mitjançant el xat del Zoom. Què passa? Que jo no ho sé tot, absolutament tot, de cooperació jurídica. Això ho tingueu clar. Vull dir, jo estic aprenent com tothom. Llavors, si puc contestar-vos la pregunta, perfecte, us la contestaré al moment. Si no puc contestar-vos la pregunta, us demanaria o bé que deixeu el vostre e-mail en el xat i si per protecció de dades considereu que no heu de deixar el vostre e-mail al xat, doncs us donaré el meu i me'l passeu per mail, si us sembla bé. Vull dir, crec. Vale. Què farem avui? 25 novembre. Aspectes pràctics de la cooperació jurídica internacional en l'àmbit civil. Vale. Primer hem de definir el que és un procediment internacional. Segons la Real Acadèmia Espanyola, un procediment internacional és aquell que qualsevol fet o circumstància jurídica o fàctica es relaciona en un territori o en un sistema jurídic estranger i ens suposa l'aplicació de normes de dret civil internacional. Una cosa us dic, jo només parlaré de dret civil perquè fa molts anys que no estic a l'àmbit penal i qualsevol cosa que us diria segur que no seria correcta. Per tant, només parlarem de cooperació jurídica internacional en l'àmbit civil. Si teniu qualsevol dubte respecte a l'àmbit penal, ho podeu plantejar i jo li puc traslladar a companys. Però no crec pas que sàpiga respondre aquest dubte, vale? Llavors, l'important perquè un procediment tingui el caràcter d'internacional és el fet transfronterer, és a dir, que va més enllà de les nostres fronteres. Llavors, aquí hem de donar un concepte de cooperació jurídica internacional. Què és la cooperació jurídica internacional? Doncs la cooperació jurídica internacional és el conjunt d'instruccions i mitjans que es necessiten utilitzar quan se'ns presenta un procediment que té aquest caràcter internacional. Quina és la nostra situació?
us explico la nostra situació. Doncs hem passat de fa 10 anys, com a molt, de que difícilment sortíem de casa nostra perquè no hi havia uns mitjans de transport, no tenien aquesta cosa tan important que tenim avui en dia, com és, perdoneu, perquè haig d'anar passant les diapositives i explicant-vos. I a vegades podem quedar una mica retrasada en les diapositives. Perquè jo vaig explicant el meu rotllo i no me'n recordo que us he fet una dispositiva, unes dispositives perquè m'aneu seguint. Vale? Per tant, ara poso la dispositiva que toca el que estic explicant ara. Bueno, el que estava dient. La situació actual. Doncs la situació actual és una situació que tots ens movem molt. I tots tenim relacions comercials en altres països. Altres països que poden ser països de la Unió Europea o països de fora de la Unió Europea. Per exemple, avui, com tots sabeu, és el Black Friday. I això què significa? Doncs que tots podem anar a comprar per internet, podem comprar a Amazon i podem tenir algun problema en aquesta compra. Tanmateix, també ens podem regalar algun viatge a algun país de la Unió Europea fora de la Unió Europea. Per tant, aquesta situació global, que al mateix temps ens ha fet que tinguem una pandèmia de caràcter global, què ens ha suposat? Doncs que hi hagi d'haver-hi un conjunt d'instruments i mitjans per quan sorgeixen problemes i quan és necessari l'aplicació de l'ordenament jurídic, tinguem unes normes bàsiques per saber quan s'aplica aquest ordenament jurídic, quin és el procediment i quina és la situació. Això què ha suposat? Doncs això ha suposat que els estats han hagut de cedir la seva sobirania nacional. És a dir, el que sempre estava regulat per un estat i, per tant, cada estat tenia la seva regulació que aplicava al seu territori i als seus nacionals, això és un concepte obsolet. Perquè com estem interconnectats, hem de cooperar de manera internacional. I, per tant, s'ha de dictar unes normes per a aquesta cooperació i uns instruments per aconseguir aquesta cooperació internacional. D'acord? Bueno, doncs, quines són les fonts de l'ordenament jurídic internacional? Això de les fonts de l'ordenament jurídic internacional és una matèria que considero que és molt important i recalco, és molt important. Com s'ordenen? Quines són les fonts d'ordenament jurídic internacional i com s'ordenen aquestes fonts? Doncs aquestes fonts s'ordenen d'una manera jeràrquica. És a dir, pensem en la legislació espanyola. També hi ha una jerarquia de normes, no? És superior a una llei que un reglament, no? Doncs a nivell internacional també s'ordenen de manera jeràrquica i piramidal. Llavors, hi ha una preferència d'unes normes respecte a altres normes. Insisteixo, i perdoneu que us ho digui, que això que us estic explicant és molt important. I ho deixo aquí, d'acord? Vull dir, els que potser ja han fet altres cursos a matèria online sabran per què dic que és molt important. I ja no puc dir res més. Vale. Llavors, hem de distingir respecte a l'ordenament jeràrquic i piramidal de les fonts de l'ordenament jurídic internacional entre aquells països que són membres de la Unió Europea i aquells països que no són membres de la Unió Europea. Unió Europea, si no vaig errada, crec que el Tractat d'Adhesió d'Espanya és de l'any 1986. I si m'equivoco, sisplau, corregiu-me després, perquè sóc dolentíssima, però dolentíssima en les dates. Vull dir que... Vale. Què va suposar l'entrada d'Espanya a la Unió Europea? Doncs el que us explicava abans, una cessió de la sobirania nacional, permetre que un organisme que no fos l'òrgan legislatiu espanyol, ja no dic l'òrgan legislatiu Congrés i Senat, sinó també els òrgans legislatius de les diferents comunitats autònomes, dictessin normes que fossin d'obligat compliment en l'estat espanyol. Vale?
Per tant, respecte a l'ordenació d'aquestes fonts d'ordenament jurídic internacional, país membre de la Unió Europea, què s'aplica primer? Les normes de la Unió Europea. D'acord? No hi ha norma de la Unió Europea. Què s'aplica després? Doncs els convenis. Els convenis internacionals. Aquests convenis, Josep Xifré, sembla que estàs ensenyant alguna cosa i em sap greu, però no et veig. Vull dir, no sóc incapaç de detectar el que estàs ensenyant. Potser estàs mirant... Potser estàs fent altres coses. Perdó, eh? No, ja està. Doncs... Aquests convenis poden ser de dues parts. És quan hi ha un conveni. Quan dues o més parts es posen d'acord en convenir alguna cosa. Com un contracte, però en lloc de fer els particulars, el fan els països. Els convenis, què poden ser? Pues, multilaterals o bilaterals. Quines són les normes? Ja després us explicaré això dels convenis bilaterals i els convenis multilaterals. Quin és per seguir l'esquema que ens han fet, que he fet per explicar-vos aquesta matèria. Quines són les normes de la Unió Europea? Doncs jo crec que ja tots sabeu quines són les normes de la Unió Europea, però bueno, tot i això, m'estimo més recordar-vos les diferents normes que es poden dictar per les institucions de la Unió Europea. Reglaments. Com es defineix el reglament? Doncs és un acte jurídic emanat de les institucions de la Unió Europea. Quines són les seves característiques? Alcance general, obligatorio en todos sus elementos y directamente aplicable en todos los estados de los miembros. Ull, és una llei. Vull dir, molt important els reglaments de la Unió Europea. Perquè si una matèria està regulada per un reglament de la Unió Europea, pot estar regulada per una legislació nacional, espanyola o catalana, segons l'àmbit de la seva competència, que s'aplicarà primer al reglament de la Unió Europea. Caràcter jeràrquic de les normes. Quines altres resolucions poden emanar de les institucions de la Unió Europea? Doncs les directives. Diferència entre reglaments i directiva. Us llegeixo la definició de directives. Perdoneu, però tota la matèria que he preparat per impartir aquest curs de cooperació jurídica internacional està en castellà. Per tant, aniré passant del català al castellà. Espero que cap de vosaltres tingueu cap problema i em manteneu perfectament. En el cas que algú no m'entengui, sisplau, que aixequi la mà, que es tregui el micro i puc passar a la llengua castellana. Veig que per ara no hi ha cap problema, per tant, seguiré explicant-me en català, d'acord? Però, bueno, si hi ha algun problema, si algú no m'entén, la idea és que aprofiteu aquest curs i, per tant, la llengua secundària. Vull dir que si haig de passar a parlar en castellà, no tinc cap problema, d'acord? Tornem-hi. Vaig saltant d'un cantó a l'altre. Directives. Les directives són uns actes legislatius els quals estableixen uns objectius que tots els països de la Unió Europea han de complir. Per tant, la directiva té dos passos. També té el canvi general, però té dos passos. Es dicta una directiva per la Unió Europea, però què s'ha de fer per al nostre país? La transposició de la directiva. És a dir, a l'Estat, parlo d'Espanya, però també a l'estat francès, per dir alguna cosa, s'ha de transposar aquesta directiva en una norma pròpia. Per tant, no és obligatòria en tots els elements. Hi ha com unes finalitats generals i llavors, dins d'aquestes finalitats, s'ha de traslladar dins el nostre ordenament jurídic. És una transposició. Us estic veient alguns... No us puc veure tots, el xat, però us estic veient algú de vosaltres que està prenent notes. Penseu que tot el que us explicaré ara, tot, us ho donaré com a documentació. Si voleu continuar prenent notes, perfecte. Però penseu que tant el PowerPoint com la meva ponència, que la tinc per escrit i que estic seguint un ordre, us ho donaré per escrit. Us donaré guies pràctiques. Us donaré disposicions legals, què més us donaré, models i formularis. Vull dir, tot el material que jo he preparat
Després de la següent sessió, us enviarà per escrit. Maria Casas Casas, si vols continuar escrivint, cap problema, eh? Vull dir, més faltaria. Passa que em sap greu que vagis aquí, que jo vaig molt ràpid. Jo sempre tinc la mania, i a més, quan estic nerviosa, com avui, perquè, impartir formació online és molt difícil perquè no pots interactuar amb els alumnes. Per tant, encara parlo més de pressa del que normalment parlaria, d'acord? Si vols continuar prenent notes, per mi, de veritat, que no hi ha cap problema. Més faltaria, el que passa que t'he vist de passar. És inútil, pobre, que vagi aquí corrents escrivint quan tot això ho tindreu, d'acord? Bé, i ara pronto. Vale, les directives. Quines més resolucions pot dictar la Unió Europea? Les decisions. Són també vinculants, però no tenen un caràcter general. Les decisions només vinculen a les persones a les quals es dirigeixen. Per exemple, la Comissió va publicar una decisió sobre la participació de la Unió Europea a la feina de diferents organismes de lluita contra el terrorisme. Llavors, aquesta decisió vincula tothom a la Unió Europea? No, vincula aquests organismes. D'acord? Continuem amb la legislació de la Unió Europea. Les recomanacions. Les recomanacions no són vinculants. D'acord? Quina és la finalitat quan la Unió Europea dicta una recomanació? Doncs que els diferents estats membres coneguin tant el punt de vista com les línies d'actuació que marca la Unió Europea. Es va dictar una decisió de la Unió Europea potenciant perquè els diferents països utilitzessin els mitjans telemàtics en lloc de seguir en el correu tradicional o la comunicació directa entre els diferents òrgans. Vale? La Unió Europea vol que anem cap aquí, però no ens obliga a fer-ho, salvo excepció que estigui dins d'un reglament. Llavors, si està dins d'un reglament, obligatori compliment. D'acord? Vale. I, finalment, els dictàmenes. Bueno, són com declaracions de caràcter no vinculant. Un exemple de dictamen seria, per jo que sé, el dictamen de la Unió Europea por el aire limpio. Vale? D'acord. Bueno, fora de la Unió Europea. Nosaltres penseu que estem a la Unió Europea. Llavors, què aplicarem primer? Normes de la Unió Europea. Fora de la Unió Europea, els tractats bilaterals, multilaterals. Bilaterals, molt fàcil, signat entre dues parts. Hi ha moltíssims tractats internacionals bilaterals entre dos països que perquè tenen certes connexions. Per exemple, jo buscant per preparar-vos aquesta ponència, exemple de tractat bilateral. Això ni ho apunteu ni és un com qualsevol altre. Conveni sobre assistència judicial, reconeixement, execució de resolucions judicials en matèria de dret de custòdia i dret de visita i devolució de menors entre el Regne d'Espanya i el Regne de Marroc. Fet al Madrid el 30 de maig de 1997. Nosaltres, a ser un país que estem molt a prop del Marroc, doncs tenim signats, quan dic nosaltres, dic l'estat espanyol, molts tractats bilaterals en el Marroc en diferents matèries. Normalment els tractats bilaterals són en països que tenen certa connexió o que t'interessa com a país l'assistència d'arribar-te a un acord en determinades matèries. També tenim molts tractats internacionals, però bilaterals, primats de França, i també tenim molts tractats bilaterals als diferents països iberoamericans, perquè ens lliga una història comuna. Vale. Multilaterals, doncs, diversos països. Tan simple com això. Exemple, és un exemple, no deixa de ser un exemple, eh? En podeu trobar moltíssims. I posteriorment que us explicaré com accedir al prontuari, en buscarem algun. Jo us he posat un exemple. Conveni multilateral iberoamericà de seguretat social que constitueix un instrument de coordinació de les legislacions de seguretat social. Es va signar el novembre de 2007. Països: Espanya, Argentina, Bolívia, Brasil, Xile, Salvador, Equador, Paraguai, Portugal i Uruguai. Vale? Com aquest, moltíssims. El conveni pot ser que comenci el conveni internacional multilateral que el signin uns quants països i després es produeix el que se'n diu l'adhesió. És a dir,
primer us poseu vosaltres d'acord, esteu d'acord i jo m'ho penso. I després, quan m'ho penso, dic, ah, doncs pues sí, em vull adherir a aquest conveni, m'interessa. Per adherir-se a nous països a aquest conveni, que es necessita? Doncs que la resta dels països primers que han signat el conveni estiguin d'acord amb aquesta adhesió. Vale? Finalment, què hem d'aplicar? Les normes nacionals. Normes internacionals rellevants per a la matèria que estem explicant avui. La llei 29/2015, de 30 de juliol, de cooperació jurídica internacional en matèria civil i les disposicions finals de la LEC. Cada cop que s'ha dictat, cada cop, o en matèria civil, quan s'ha dictat un reglament, què s'ha fet a posteriori del dictat del reglament? Doncs s'ha incorporat una disposició al final de la LEC per tal d'aplicar correctament aquest reglament a Espanya. Us explico. No us les llegiré. Ja us ho dic ben clar, no us les llegiré. Però quan tingueu un procediment internacional, a nivell europeu, aquestes disposicions finals us explicaran i us resoldran la majoria de dubtes que tingueu per l'aplicació d'un reglament europeu. Heu de tenir en compte el reglament, però aquestes disposicions finals són d'obligada lectura, d'acord? I no us les llegiré totes, no us les llegiré ni de broma. Sabeu on està, tots teniu una LEC, si no, us la descarregueu al BOE. Quantes n'hi ha en matèria civil? Doncs, 21ª. Disposició final 21ª. Medidas para facilitar la aplicación en España de que el reglamento del 805/2004 que crea un título ejecutivo europeo para créditos no impugnados. Disposición final 22ª. Totes comencen igual, eh? Medidas para facilitar la aplicación de tal reglamento. Medidas para facilitar la aplicación del reglamento 2001-2003, reconocimiento, ejecución de resoluciones judiciales en materia matrimonial y responsabilidad parental. 23ª. Medidas para facilitar la aplicación de qué reglamento? 1896/2006, que regula el procedimiento monitorio europeo. Que d'aquest n'estic convençuda que tots els participants que tinc ara mateix connectats segur heu tingut algun procediment monitori europeu. Doncs, si teniu algun dubte, 23ª. 24ª, el mateix. Medidas para facilitar la aplicación de qué reglamento? El reglamento que regula procedimiento de escasa cuantía europeo. Aquest no crec, perquè jo porto uns quants anys a civil i n'he vist un. No sé què passa, perquè aquest tipus de procediment no té atractiu a nivell europeu. 25ª. Medidas para facilitar l'aplicació del reglamento 1215/2012, que és el que estudiarem avui i el que us aniré desgranant en l'explicació d'avui. Important. Reglament 1215/2012. Relativo a la competencia judicial, el reconocimiento y la ejecución de resoluciones judiciales en materia civil y mercantil. Y, finalment, la 26ª, cada reglament, una disposición final. Aquest és en materia de sucesiones mortis causas y la creación de un certificado sucesorio. ¿Vale? Bueno. Bueno, espero que aneu bé, que m'aneu seguint i ara, perdoneu un segon, però com vaig parlant, necessito beure una mica d'aigua. Res, un segon. Bueno, doncs continuem. A veure si se passa aquest PowerPoint. Quina llei nacional hem dit que serà aplicable a les disposicions finals de la llei? De la LEC i la Llei de Cooperació Jurídica Internacional en Matèria Civil. Quan es va dictar la LEC, l'any llunyà, any 2000, ja es va dir que s'hauria de dictar una llei de cooperació jurídica internacional que recollís tota aquesta matèria d'una forma global. De quan és la llei? De l'any 2015. A l'estat espanyol ens agafem
no s'agafen les coses en calma, eh? Han trigat 15 anys a dictar una llei de cooperació jurídica internacional en l'àmbit civil. Suposo que pel fet de que com els reglaments són de compliment obligatori i regulen en la major part les matèries més importants en àmbit de la Unió Europea, doncs no ho consideraven necessari. Però era una norma molt i molt necessària, vale? Perquè si no, no estava regulada en el nostre ordenament jurídic la cooperació jurídica internacional fora de l'àmbit de la Unió Europea. O en aquells supòsits en els quals no hi hagués un tractat internacional, bilateral o multilateral. Vale. Quan va entrar en vigor aquesta llei? Doncs el 20 d'agost de l'any 2015. Encara que el títol de la llei és la cooperació jurídica internacional, no regula només la cooperació jurídica. Vull dir, quines són les matèries que regula aquesta llei? Doncs els actes de notificació i trasllats de documents. Per això tenim un reglament en l'àmbit de la Unió Europea. Pràctica i obtenció de prova en l'estranger. Per això tenim un altre reglament a la Unió Europea, que serà l'objecte de la propera sessió, de la que farem el 3 de novembre. Avui us donaré la xapa en tot aquest reglament, però prometo que el proper dia la sessió serà molt més pràctica, perquè ja tindreu coneixement de les diferents legislacions aplicables, d'acord? Què més regula? La informació i prova a l'estranger, la llista de dependència, la connexió internacional i el reconeixement i execució de resolucions judicials. Quina és la gran novetat d'aquest reglament? Doncs que, d'aquesta llei de cooperació jurídica internacional en matèria civil. Doncs la novetat és que ha canviat el principi típic del dret internacional privat, que era el de reciprocitat. Què és el principi de reciprocitat? Jo et dono si tu em dones. Si tu em tramites una comissió rogatòria, què és una comissió rogatòria? Doncs és el mateix que l'exhort, però fora de l'estat espanyol. D'acord? És tan simple com això. Té un nom molt llarg, però és el mateix. És quan nosaltres demanem un auxili judicial fora de les nostres fronteres. Llavors, el nom, mira, en lloc d'exhort, cooperació, comissió rogatòria. Doncs el principi de reciprocitat era el principi típic de que si tu me tramites la meva comissió rogatòria, doncs jo tramito la teva comissió rogatòria. Era un principi molt de nens petits, de pati de l'escola, de, ostres, si tu em fas, jo em faig, si jo em faig, no els faig. Llavors, què ha suposat aquesta llei? Doncs que s'ha canviat aquest principi de reciprocitat per un principi facilitador i favorable a la cooperació jurídica internacional. És a dir, és un principi de col·laboració, d'acord? I en què s'ha incardinat aquest principi? Doncs en la tutela judicial efectiva reconeguda a l'article 24 de la Constitució espanyola. Aquí hi ha, vull dir, jurista que diu, hi ha un autor, García Martín, sobre el fundament de la cooperació jurídica internacional que analitza aquesta llei de cooperació jurídica internacional espanyola, diu que dins de la incardinació dins del principi de tutela judicial efectiva significa que els tribunals espanyols han de vetllar tant per el compliment, per la satisfacció dels drets i per la tutela judicial efectiva, tant dels drets nacionals com dels drets internacionals. És a dir, que pel fet de que hi hagi un criteri transfronterer o una situació transfronterera, no pot perjudicar a la tutela judicial efectiva dels drets dels ciutadans. Vale? Altres principis d'aquesta llei. Doncs, preveu que les actuacions s'han de realitzar sense dilació. Què passa? Què ens passa a tots? Jo la primera. Ens arriba una comissió rogatòria al jutjat. Uf! Uf! Què fem? Ui, comissió rogatòria. Bueno, ja me la miraré quan tingui temps. Passa una setmana. Ostres, és que tinc molta feina. Ja me la miraré. Al cap d'una setmana, què penseu? Ostres, potser que li passi al lletrat o la lletrada o al magistrat o la magistrada. Vale. I passem al magistrat o la magistrada. Deixa-la aquí. O l'enviem un mail, depèn del cas. Que allà me la miraré. Tant el magistrat o la magistrada, el lletrat o la lletrada,
també tenim molta por, perquè no tenim coneixements de dret internacional, però tenim en conèixer el dret nacional. Vull dir, llavors, allà es queda. Allà es queda. No. Doncs la llei de cooperació jurídica internacional en matèria civil diu que se tienen que tramitar sin dilación. ¿Vale? I també preveu en el seu article que en la interpretació i aplicació de la present llei se procurarà assegurar una tutela judicial internacionalmente efectiva de los derechos e intereses legítimos de los particulares. Altres principis, flexibilitat i coordinació. És a dir, flexibilitat a l'hora d'aplicar la norma, vale? I coordinació, coordinació. Abans del dictat d'aquesta llei i dels diferents reglaments de la Unió Europea per relacionar-nos amb altres països, sempre teníem que ir a l'autoritat superior. No estic explicant res estrany, eh? No estic parlant de Déu, eh? Vull dir, l'autoritat superior, que era el Ministeri de Justícia, o Ministeri de Gràcia i Justícia. No. Aquesta llei preveu, en la majoria de casos, de la comunicació directa entre els diferents òrgans judicials nacionals e internacionals. D'acord? I d'aquesta manera és molt més fàcil, perquè, clar, si totes les peticions, comissions rogatòries que es tramitin a l'estat espanyol han d'acabar al Ministeri, què passa? Un tap. El Ministeri no té tants funcionaris com per tramitar tot això. Si preveu una tramitació en cada òrgan judicial i em puc comunicar directament amb els òrgans judicials de Suïssa, de Lapònia o d'Albània, el problema després serà l'idioma. Però, en principi, em permet comunicar-me amb aquests òrgans judicials. I quina sort tenim tots? Doncs les noves tecnologies. Jo, els meus coneixements d'anglès són bàsics, i el francès així ho porto. Per tant, com ho fem? Noves tecnologies. Traduccions, Google Translator, el que vulguis, però podem comunicar-nos. Aquesta llei també preveu una aplicació subsidiària. Què vol dir això? És el que ho relacionem amb el de les fonts de l'ordenament jurídic internacional. Només és aplicable Unió Europea, si no hi ha reglament, fora de la Unió Europea. Si no hi ha tracte multilateral o bilateral. Però penseu, sí que hi ha tractats, sí que hi ha convenis internacionals, però no es tenen convenis internacionals en tots els països. Per tant, encara que tingui una aplicació subsidiària, s'aplicarà, s'acabarà aplicant. I ara després ho veureu, quan entrem a l'Atlas Judicial Europeu, no, aquesta plana web ja l'han fet de desaparèixer, a prontuari civil i penal, d'acord? Vale, doncs ara no us veig les cares, espero que no estigueu molt avorrits i ho desitjo, però va, vinga, que ara farem com una mica de part pràctica, si us sembla, vale? Bueno, quines eines tenim al nostre abast per a la cooperació jurídica internacional? El prontuari. No sé, desconec, si ja l'heu fet servir. Espero que sí. El prontuari, espero que sí. Què farem ara? Accedirem al prontuari. I us explicaré les diferents utilitats que jo he trobat al prontuari. Que jo les hagi trobat no significa que no n'hi hagi més, n'hi ha moltes, perquè pots anar remenant el que vulguis. I és una base, no seria la paraula. És com, ai, ara no me surt la paraula. Bueno, és igual, deixem-ho córrer, no me surt la paraula que us volia explicar. Us passo les claus d'accés al prontuari, d'acord? Usuari, prom.secretarios. Contrasenya, user prompts, en la S majúscula. S majúscula, d'acord? El prontuari té una part pública, que qualsevol particular que estigui un dia avorrit, més a la tarda, avorrit a casa, pot dir, ui, doncs mira, me'n vaig a veure el prontuari. I una part privada, que és la que ens permet accedir als diferents formularis, tant dels reglaments de la Unió Europea com determinats formularis de convenis multilaterals. D'acord? Si assisteixen, estaran penjats al formulari. Sí?
Pues vinga, et cedim el formulari. Ai, el prontuari. A veure si ara sé fer això de compartir nova pantalla. Perdoneu, a veure... Que abans... Suposo que encara esteu veient la... Esteu veient les diapositives. I això no sé com fer-ho petit, doncs us aparto. Vale, vinga. New share. Vale. Jo crec... Your screen share is paused. Stop share. Ara no veieu res. I ara... Què veieu? Què veieu? Bueno, mentrestant, mentre que descobreixo com compartir la pantalla perquè veieu el que jo estic veient, el prontuari es pot accedir des del Google o des de... Ja us ho explicaré. Des de l'intranet de l'Administració de Justícia. Vale? Jo volia explicar-vos com accedir des de l'intranet. El meu consell és que un cop que accediu us ho guardeu com a favorits. I llavors no haureu d'anar cada vegada a eines, Administració de Justícia, tot. Vale? Vinga, doncs vaig entrar a... Vale. Mentre que això estic entrant, que no ho veieu, però ara us ho deixaré veure, perquè haig de posar les meves contrasenyes, estic accedint a l'intranet de l'Administració de Justícia. Vale? I ara us compartiré la pantalla. Espera. Tu. Resistente. Ui, pues no sé. Abans. Vale. No. A veure si me n'en surto. Hola, Paqui, sóc l'Andrea. Sí. Hola, Andrea. Sí, ara ja m'he sortit. Perfecte, compartir pantalla com abans. Fantàstic. Sí. Ja ho estem veient, merci. Sí? Esteu veient? Sí. Gràcies, Andrea. Però pensava, ui, ara això... Tot va, controlat. Tot controlat. Gràcies, Andrea. Vale, doncs, he entrat a l'intranet, posem les vostres contrasenyes, entreu a l'intranet, i llavors aneu a Administració de Justícia, enllaços d'interès i on estàs, que no te tinc, prontuari d'auxili judicial civil i penal. Vale. Doncs què fer? Civil, no? Ja que estem, civil. Vale. Vinga. El que jo ara volia és... Accessibilitat. No era pas això. Civil. Vale. Busquem un territori. Per defecte, perquè ho tenim a prop, poso França, eh? Vale? Això és el prontuari civil, d'acord? Això heu vist que fins ara no m'ha demanat cap contrasenya, d'acord? Què tenim? Consulta de les diferents normes de dret civil internacional, poden ser nostres o poden ser europees o poden ser convenis. Formularis, i el directori. Això és el que us volia explicar de moment. Després ja us explicaré altres coses. Directori. Va, ara ja sí que ens va ficar la contrasenya. I ara no sé per què. Hola. Aquesta pàgina no es pot mostrar. Bueno, problemes del directo. Bueno, doncs llavors el que farem és anar pel Google. No sé per què. Com ahir va haver-hi tants problemes informàtics, no deu ser si deu estar relacionat o no. A veure... Tornem per aquí i si no, doncs anirem pel Google, vale? Directorio... Sisplau, no ens quedem sense internet. No. Perquè si ens quedem sense internet, mal vamos. Pues nada. Provaré pel Google, vale? Vull dir, tenc la pestanya actual. El que passa que ara... Stop share.
I ara anirem pel Google. Internet tenim, el que no sé per què no. No sé si deuen estar fent tasques de manteniment, no sé. Ara us comparteixo, civil prontuario. Vale, torno a compartir. Estic aquí i ara vas a share screen. I ara em trobo jo al prontuari. Ai, Déu meu. Aquí. Crec que ja la tinc. Andrea, em podries confirmar que esteu veient el prontuari? Sí, sí, vale. Veiem ara. Perfecte, ara. Gràcies, Andrea. Vale. Bueno, segon intent. Aquí jo ja com tinc les... com ja he decidit unes quantes vegades, em recupera la contrasenya. Vale. Bueno, doncs pues no deu ser el dia. No sé què li passa avui al prontuari. Bueno, faig un tercer intent, si no, doncs pues continuo. Paqui, perdona, estàs accedint amb Internet Explorer o amb Chrome? No, en Edge. Ah, amb l'Edge, vale. Ho dic si ho pots provar amb el Chrome, perquè a vegades és qüestió del... Fins ahir a la tarda? L'explorador. Fins ahir a la... Hi ha alguns companys que comenten que sí que han pogut accedir-hi, però... Sí? Ostres, que bé, quina sort. Vale, doncs anem pel Chrome. Però ho provem. Sí, sí, i si no, és molt raro. A veure... És que la informàtica ens va fer... Bueno, ens fa accedir a tot arreu al l'eix perquè diu que així no dona problemes. Sí, ara és més segur. Ho desconec. Jo faig cas a la informàtica. Bueno, mentre que d'allò, jo vaig intentant accedir i no comparteixo perquè és inútil si no funciona i si funciona... I si no, doncs continuarem en el temari. Vull dir, no passa res. Se'n sap greu, perquè jo crec que aquesta és la part per mi més important. Vull dir, de saber qui ens pot ajudar. Però bueno, va, vinga. Provem a veure. No, no desistim. Ei, te tengo. Vale, ja puc compartir. Tengo, ho he dit molt ràpid. És aquest. Andrea, em confirmes que estàs veient? Sí, ho estem veient, sí. Perfecte. Bueno, problemes del director, problemes tècnics... Solucionats. Gràcies, Paqui. De res, a tu. Vale. Doncs què trobem al prontuari? Bueno, trobem totes aquestes pantalletes, consulta, formularios, directorio, enlaces, biblioteca i el funcionament. Jo ja directament he accedit al civil i ja el mateix pel penal. Perquè si teniu algun procediment penal, sapigueu que el que us explicaré respecte al prontuari, l'accés i classe B, les persones que es poden ajudar, és el mateix. Vale. Quines direccions ens proporciona el prontuari? Doncs, direccions útils, sí que són útils. Va. Consejo General del Poder Judicial. Servei de Relacions Internacionals. Fiscalia. Veieu? Teniu tots els telèfons, faxos i e-mail, perquè estem dient que estem intentant una col·laboració i, per tant, mail, més ràpid. Fiscalia. Fiscalia General de l'Estat de Cooperació Jurídica Internacional. Idem. Ministeri de Justícia. Vale? Àrea d'extradicions, veus, això per l'àmbit penal. Àrea de trasllat de persones condemnades. Tot això són dins de la Direcció General de Cooperació Jurídica Internacional. Hi ha subdireccions generals, vale? A l'àmbit ministeri. Perdó. Interpol, Europol, Sirene. Segur que algunes de les 205 persones que estan connectades estan treballant o bé en un jutjat mixt o en un tipus de jutjat d'instrucció penal i, per tant, segurament coneix el que és el Sirene. No en tinc ni idea, però deu ser algun tipus de col·laboració en l'àmbit penal. Aquí ho deixo, jo no ho sé. La Guàrdia Civil, d'acord? ¿Vale? Drets humans, telèfons.
Penseu que tota aquesta gent està per ajudar-nos. Per tant, no deixeu l'expedient aquest que us ha arribat, comissió rogatòria, petició de notificació, petició de reconeixement, petició d'execució, no la deixeu al calaix. Si no ho veieu clar, podeu posar-vos en contacte amb aquestes persones que totes ens ajudaran a tramitar aquest tipus de procediment. Sisplau, però no ho deixeu al calaix. Això és el que vull que us quedi clar. Vale, rejuez civil. Què és la rejuez civil? Doncs és una red europea de jueces. Vale, magistrat, on està, noms i cognoms, idem, magistrada, magistrat, n'hi ha molts. Vale? Esperem, jo què sé. Audiència provincial, Girona, bueno, a veure, posem, ja que estem a Catalunya, fem una cerca, comunitat autònoma, Catalunya, buscar. Doncs mira, a Catalunya tenim el magistrat Antoni Morales Adame, que està a primera instància, número 25 de Barcelona. Barcelona, Audiència Provincial de Barcelona, Barcelona, Barcelona. Tenim també la Rebeca, que està a Mataró, Barcelona. Vale? Els que... Això és una mica centralista, perquè normalment a Girona, Lleida, Tarragona no en tenim, però bueno, com ens podem posar en contacte amb ells, no hi ha. Red Judicial Europea en matèria civil i mercantil. Tornem-hi. Javier Casado, company meu lletrat, en el qual hem estat treballant molts anys. Persona encantadora, que li xifla la matèria de la cooperació jurídica internacional. I és el que em va fer venir a mi el cuc d'endinsar-me en aquesta matèria, perquè ell sempre deia, no és difícil, és fàcil, Paque. Vale? Podeu posar-vos en contacte amb ell i estarà encantat d'atendre-us. I si més no, li direu al vostre lletrat o al vostre magistrat que es posi en contacte amb ell. Vale? Està al Ministeri de Justícia. Un altre, Bueno, us ho he dit a en Javier perquè primer és el primer que surt i després perquè és una persona que conec i sé que sempre està disposat a donar un cop de mà. Quines altres persones ens poden ajudar? Pues és que he enviat una petició de notificació d'una resolució a un jutjat francès i resulta que no hi ha maneres que m'ho tramitin. I li he enviat un recordatori, li he enviat un segon recordatori i no m'ho tramita ningú. Important. Magistrados de enlace en España en otros países. Vale? Bèlgica, Països Baixos. Això és una magistrada espanyola que està d'enlace en aquests països. Al Marroc, al Regne Unit, a Estados Unidos i a França. Us podeu posar en contacte amb ells. No hi ha cap problema. Està a l'Embajada d'Espanya en París. Alguns supòsits que passen en França. Que a diferència d'Espanya, perquè te realitzin certs actes de notificació, has de pagar. Has de pagar. I, per tant, els grafies no són gratuïts. Per tant, tu ho envies, però si no pagues, i dins del prontuari també posen, te fan un enllaç als diferents grafies francesos, als quals pots triar el grafí que vulguis. Home, clar, no pots triar, jo què sé, una notificació que hagis de fer a Perpinyà un grafier de París. No, no t'ho farà. Des del territori, tu pots triar el grafier i llavors li has de pagar. I un cop que et pagui, t'ho fa. Però bueno, si teniu qualsevol problema, us podeu posar en contacte amb la magistrada d'enlace. I ara, a l'inrevés, doncs, nosaltres no complimentem, doncs hi ha magistrados d'enlace d'altres països, en Espanya, vale? El de Marruecos, el del Reino Unido, i el de França. Vale? Quines més xarxes tenim de persones que ens ajudarà? La Red de Fiscales de Cooperació Jurídica Internacional. Irem, però per la matèria pròpia del fiscal, que pot ser civil, recordeu que tenen intervenció en els procediments de capacitat sobre les persones, o pot ser. La RESEC, Red Española de Letrados de Administración sobre Justicia de Cooperación. Aquí, filtrem, vale? Catalunya. A Catalunya. Busquem. Doncs, Ascensió, Concepció, Josep Maria, Joan Mar, a Barcelona. I ara aquí jo haig de fer publicitat de la meva companya, la Laura, que està a la primera instància de
Barcelona, i és una experta en cooperació jurídica internacional. Si teniu qualsevol problema, els podeu posar en contacte amb qualsevol d'ells. Jo faig referència a la Laura perquè la coneix personalment i sé que també li agrada molt la matèria, vale? I que us podrà ajudar. I si no sap, us indicarà a qui us heu de dirigir, d'acord? Vale. Red judicial iberoamericana. El que us explicava fa una estona de que tenim un passat comú en els diferents països iberoamericans. Llavors, al mateix nivell que la Unió Europea, hi ha una red iberoamericana de persones que es poden ajudar en tots aquests reglaments convenis internacionals que siguin aplicables. O si teniu algun problema, envieu una comissió rogatòria a Argentina i no us la complimenta. Doncs el mateix. Vale. I la red judicial sobre sustracció internacional de menors de Malla. Idem, eh? Vaig clicant, i tu, i tenim aquest magistrat que ha escrit unes obres estupendes sobre els convenis de l'Haia. Molt interessants. Què més tenim? Teniu clar que tota aquesta gent us pot ajudar? Vull dir, no heu de ser uns experts en cooperació jurídica internacional. Heu de saber el procediment, però a qui dirigir-vos si teniu dubtes també, vale? Què més tenim? El prontuari, doncs mira. Guia de los tratados bilaterales con estados, com us explicava abans. Us he posat aquest a títol d'exemple. Si aneu aquí, mireu. Vale, tratados bilaterales con estados. Estado de Suecia. O tratados, vale? Vull dir, això és anar clicant. Vull dir, anar clicant i anar d'allò. Atlas Judicial Europeu Civil. Vale. I aquesta plana web és molt important perquè és la que ens acabarà redirigint el prontuari. ¿Vale? Què vull fer a nivell europeu? Pues vull un requeriment europeu de pago. Cliquem. La informació. El reglament. Búsqueda de tribunals competentes. Tots els països. ¿Vale? I això està respecte a tots els reglaments. ¿Vale? Convenios de la Unió Europea, un enllaç al Diari Oficial de la Unió Europea, a la Red Judicial de la Unió Europea, tratados y consejo, el Tribunal de Justícia de la Unió Europea, ¿vale? Biblioteca, tota la reglamentació, totes les normes bàsiques de cooperació jurídica internacional. És una passada. La veritat, aquesta biblioteca. I després, què és molt important? Quines pràctiques? De cadascú dels reglaments s'ha fet una guia pràctica d'aplicació. Mira, competència, reconocimiento y ejecución en familia. Guia pràctica. Això us ho explico. La RSEC, la Red Europea de Secretaris Judiciales, es reuneix un cop a l'any i quan surt algun reglament, doncs diu, se'l mira, se l'estudia, cada persona són experts, i llavors decideixen, en aquestes reunions, que ens donen aquesta gairebé una setmana, publiquen una guia pràctica de, escolta, vale, tenia aquest reglament, però, vale. Competència, què penseu? La competència que regula és això, però pensem que no sé què, cabe la submissió més peça tàctica. Són molt interessants aquestes guies pràctiques per qualsevol procediment. Vull dir, de lectura recomanada. Ja sé que no us donarà ni temps, ni potser no teniu ganes de llegir-les totes, però jo crec que són de gran importància. I això és, clar, nosaltres, al territori de la Generalitat, com tenim competències transferides en justícia, tenim EJCAT, els que són afortunats, i tenim l'exnet de sortida, és a dir, per notificar. Però, en canvi, no tenim l'exnet d'entrada. És a dir, l'entrada dels diferents documents ens entra a través de EJCAT. Fora de Catalunya, els territori i ministeri poden enviar les comissions rogatòries directament al Ministeri de Justícia a través de l'ExNet, que és aquesta nota que us estic fent. L'ExNet, com ho hem de fer nosaltres? Doncs ja ho sabeu. Com ho hem de fer? A través del mail. I ara vaig a veure si puc compartir. Bé, a les diapositives us he posat
tant els telèfons del Ministeri de Justícia com el mail per enviar comissions rogatòries. Si teniu qualsevol dubte, truqueu-los. Són superagradables. Jo fa un temps vaig haver de tramitar una comissió rogatòria en Argentina per citar, per declarar uns testimonis pares d'un conegut futbolista, i hasta aquí puedo leer, i el van aconseguir gràcies al bon fer del Ministeri de la Subdirecció General de Cooperació Jurídica. Tenen molt bon fer. El van poder fer per via telemàtica, mitjançant videoconferència. No es van haver de desplaçar fins aquí. Vull dir que, molt bé. Què més tenim al prontuari? Pues aquí t'explica com funcionen les guies de funcionament. ¿Vale? I fins i tot teniu un videotutorial. Vull dir, si no ho veieu clar, si no acabeu de trobar el que considereu, doncs mira, videotutorial sobre el prontuari. ¿Vale? Bueno. Què més explicarem avui? Doncs la idea era avui explicar, a part de totes les persones que us poden ajudar, el reglament 1215/2012, ¿vale? Sobre competència, reconeixement i execució de resolucions judicials en matèria civil i mercantil. Va, continuem. Vinga, falta ja molt poc. Va. El que us explicava abans, que no em deixava compartir el PowerPoint. Aquí teniu la... Mireu que tinc aquí posat, i llavors jo la que no veig, el PowerPoint. Ara. Les dades de la Subdirecció General de Cooperació Jurídica Internacional. ¿Vale? Els hi podeu enviar un mail o els podeu trucar. He trobat 4 telèfons, 2 que jo tenia apuntats en una agenda i uns altres que he trobat al prontuari. ¿Vale? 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 Objectiu del que ens queda de la sessió d'avui. Us vull explicar, fil per randa, el reglament 1215/2012. ¿Vale? Objectiu de la propera sessió. Explicar-vos el reglament respecte a l'obtenció de prova en l'àmbit de la Unió Europea. Si em dóna temps, us explicaré aquell reglament. I pel que l'única pregunta que he vist que hi ha pel xat, crec que també us podré explicar el reglament respecte a la notificació i trasllat de documents en l'àmbit de la Unió Europea i fer algun cas pràctic, que avui no em donarà temps de fer cas pràctics, així de com ho dic. Va. Comencem. Doncs el reglament 1215/2012 és una refundició d'un reglament anterior. A quin àmbit s'aplica aquest reglament? Doncs a tots els països de la Unió Europea. Ull, us explico. Aquest reglament també s'aplica a Dinamarca. Dinamarca, em sap greu, però diré una parlota, juga una mica a la puta i la Ramoneta a la Unió Europea. És a dir, has dit un reglament. Si m'interessa, doncs m'adhereixo. Si no m'interessa, doncs, bueno, doncs aquest no se m'aplica. Llavors, si tenim qualsevol comissió rogatòria, procediment internacional en Dinamarca, hem de mirar si està adherit o no aquest reglament. Aquest sí que hi és. Ho va fer el 20 de setembre de 2005, en el qual va signar un conveni amb la comunitat i el Regne de Dinamarca per l'aplicació d'aquest reglament. Què més passa? Com tots sabeu, el Regne Unit va decidir sortir de la Unió Europea. I això ha suposat un desgavell a nivell de les normes aplicables al Regne Unit després del Brexit. Vale. En el prontuari trobareu una guia pràctica, que us deia la importància de les guies pràctiques de les normes aplicables tras el Brexit. Jo avui us explicaré les especialitats del Regne Unit, però respecte als dos reglaments que seran objecte d'estudi d'aquestes ponències, el 1215 del 12 i el 1206 del 21. Vale. 1215 del 12, no m'ho sé, ja us ho dic, perquè és un merder impressionant. Per això us aniré llegint. Què passa? A partir de
1 de gener de 2021, que és quan es va fer efectiva la sortida del Regne Unit, que s'aplicarà el conveni respecte a competència, reconeixement i execució de resolucions en matèria civil i mercantil. Vale? Un conveni. El conveni de 30 de juny de 2005 sobre acords d'elecció de foro, perdoneu, però en el meu català foro no hi ha maneres de traduir-lo, en matèria civil i comercial. Com es transmeten les diferents peticions? Doncs haurem d'anar al conveni. La via permitida en cada cas en la normativa d'aplicació. S'ha previst també un règim transitori. Règim transitori. Procediments incoats abans de l'1 de gener de 2021. Doncs se segueixen aplicant el reglament 1215/2012. També s'aplicarà el reglament 1215/2012 respecte a la litis pendència, quan el procediment hi hagi les mateixes parts i quan s'hagin de tramitar conflictes de competència, perquè són situacions jurídiques que s'han produït en anterioritat de que el Regne Unit decideix marxar de la Unió Europea. També s'aplicarà el reglament 1215/2012 respecte al reconeixement i execució de resolucions judicials, transaccions i documents públics. El Regne Unit, això és, estem parlant des de la visió de que nosaltres som la Unió Europea. Ara nosaltres ens canviem de cara i som el Regne Unit. Doncs també s'aplicarà, quan nosaltres enviem una petició de reconeixement o execució de resolució judicial al Regne Unit, a un tribunal del Regne Unit, llavors també han de seguir aplicant el reglament 1215/2012 si són situacions que estaven regulades o que s'han produït respecte a aquest reglament. Vale? I en quant a la litispedència i les accions que són connexes, exactament el mateix, reglament 2215/2012. Per tant, hem de mirar, en resum, vale? Tot això està molt ben explicat a la guia pràctica, això, però en resum, hem de mirar 1 d'enero de 2021 procediments anteriors, procediments que tinguin una connexió anterior, competències, conflictes de competències, connexitat, litis pendència, s'aplica per això i el Regne Unit també ho ha d'aplicar. Vale, posterior al conveni de 30 de juny de 2005. Vale. Respecte a l'altre reglament que serà objecte d'estudi en aquesta ponència, doncs també hem de diferenciar entre gener de 2021 abans o després. A partir del gener de 2021, que s'aplica l'1 de gener de 2021, el conveni de 18 de març de 1970 sobre obtenció de proves en l'estranger en matèria civil i mercantil. I conveni, el que deia, fons de l'ordenament jurídic internacional, hi ha un conveni bilateral entre Espanya i el Regne Unit, que és conveni relatiu a la mutua assistència en els procediments civils i comercials entre Espanya i Gran Bretanya, fet a Londres el 27 de juny del 1929. Via de transmissió de sol·licituds. Com un cardino això? Doncs hem de mirar en aquest conveni quina és la via. Vale? Per tant, obtenció de prova que es rebin abans del gener, el reglament 1206/2021. A partir del gener, el conveni de 18 de març, o si no, el conveni bilateral. Això ja és una curiositat. Vale? El Regne Unit ha dit que el conveni de març de 1970 també s'aplicarà a altres territoris dins de la seva... altres territoris que també són seus, com per exemple Akrotiri, Dekelia, bases soberanes britàniques en l'isla de Xipre, i el que ens pot afectar a nosaltres perquè està territorialment dins del nostre país, és una altra. Respecte, bueno, si no ho veieu clar, perquè costa molt d'entendre, el que us deia, us envio a les diferents xarxes de col·laboradors, si heu d'enviar alguna cosa al Regne Unit. I basant-se en aquesta guia pràctica i els seus coneixements, us dirà a quin instrument jurídic heu de fer servir per tal de fer l'acte de col·laboració internacional en el Regne Unit. Quins són els antecedents del reglament 1215/2012?
Doncs el conveni de Brussel·les del 1968, que el van signar los seis països típics, bueno, que van iniciar la Unió Europea. Posteriori, el conveni de Lugano, relativo a la competència judicial i a l'execució de resolucions judicials en matèria civil i mercantil, del 1988. Per la persona que m'ha fet la pregunta en el chat respecte a Polònia, en Polònia entró en vigor en Polònia el conveni de Lugano a 1 de febrer de 2000. Però clar, no sé si la comissió regulatòria, ja t'ho he posat pel xat, si era de competència, era reconeixement, o era d'execució, era trasllat de documents o era d'obtenció de proves. Com he dit, el reglament 215/2012 és una refundició, és a dir, no és un reglament que s'hagi fet totalment de nou, sinó que ha suposat refundar, com el seu propi nom indica, les diferents normes que existien. Quina és la norma anterior al 44/2001, al Brussel·les 1? El reglament 215/2012 se'l coneix com el procediment Brussel·les 1, el reglament Brussel·les 1 bis. ¿Vale? Per què s'ha produït aquests canvis? Doncs això ho explica l'exposició de motius del propi reglament, que diu: encara que el reglament sigui satisfactori, és desitjable millorar l'aplicació d'algunes de les seves disposicions, facilitar encara més la lliure circulació de la resolució judicial i millorar l'accés a la justícia. Vale. Perdoneu, és que m'estan trucant de la feina de penjar. I en el preàmbulo te diu les finalitats d'aquest reglament. I això ho llegiré i ho llegiré en castellà. La Unió s'ha fijat l'objectiu de mantenir i desenvolupar un espai de llibertat, de seguretat, de justícia. Entre altres mitjans, facilitant l'accés a la justícia, en particular gràcies al principi de reconeixement mutu de resolucions judicials i extrajudicials. Quina és la novetat més important d'aquest reglament? Doncs l'eliminació de l'exequator. Concepte d'exequator. Abans d'aquest reglament i fora d'aquest reglament. Perquè una resolució dictada a la Xina pugui ser o bé reconeguda o bé executada en l'estat espanyol, ha d'aconseguir un tràmit. I aquest tràmit es diu exequator, és a dir, una resolució d'un òrgan judicial espanyol que digui: ei, aquesta resolució es pot reconèixer i es pot executar en l'estat espanyol. És tot un procés, d'acord? Què fa aquest reglament? Respecte als diferents països de la Unió Europea i Dinamarca, eliminació de l'exequator. No existeix l'exequator, d'acord? Entrada en vigor d'aquest reglament. 10 de gener de 2015. Bueno, hi ha dos articles, el 75 i el 76, que diu que entra en anterior, que era el 10 de gener de 2014, que aquests dos articles regulen que els diferents estats membres han de comunicar a la Unió Europea quins seran els diferents òrgans judicials que es consideraran competents per l'aplicació del reglament. Vale. Llavors, a partir de gener de 2015, reglament 1215/2012, 1 de març de 2002 fins al gener de 2015, fins al 10 de gener de 2015, Reglamento Brussel·les 1. ¿Vale? Anterior al conveni de Brussel·les del 1968. ¿Vale? ¿Vale? Matèries que regula aquest reglament. Doncs matèria civil i matèria mercantil. Què és civil i què és mercantil? Doncs no es defineix el propi reglament. No es defineix. No, tant és el nom de la matèria, sinó el contingut de la mateixa. No sé si això ho sabeu, però el Tribunal Europeu de Justícia, en els diferents procediments que té, això és una curiositat, vull dir, nosaltres, per exemple, portem les prèvies 25/2015. Vale. Doncs el Tribunal Europeu de Justícia, quan porta un procediment, posa el nom de la persona que ha interposat la demanda i el nom de l'estat. Vale. Llavors, hi ha diferents resolucions del Tribunal Europeu de Justícia de la Unió Europea, com li voleu dir, en el qual ens diu que per determinar si una matèria és civil,
si és civil, si quan una de les parts és un estat membre, hem de diferenciar entre si està a fer un acte iure imperii, és a dir, com a potestat, com a estat a la facultat coercitiva d'aquest estat, o està a fer un acte de iure gestionis, és a dir, aquells supòsits que l'estat, per exemple, la Generalitat contracta un sistema de manteniment de les impressores dels edificis judicials i, per tant, hi ha un impagament. Això seria matèria civil, vale? I, per tant, estaria aplicada en aquest reglament encara que una de les parts fos a l'Estat. Així també diu el Tribunal Europeu de Justícia de la Unió Europea en l'assumpte Ruffer, que us deia que era Països Baixos / Ruffer, que una demanda en la qual un poder públic exigeix una nevera la devolució d'unes despeses es considera que està exercint un acte d'iure imperii, per lo tanto, no és matèria d'aquest reglament. Vale. Ja sabem què regula. La competència, el reconeixement i l'execució. Anirem desenvolupant aquests conceptes al llarg d'aquesta ponència. Ara hem de saber què no es regula en aquest reglament. Hi ha determinades matèries que no es regulen perquè s'ha considerat que no han de ser objecte de regulació. Hi ha determinades matèries que no es regula perquè estan regulades en altres reglaments especials. Vale? Què no regula? La matèria administrativa, acte iure imperii, fiscal, aduanera, la responsabilitat de l'Estat per accions en l'exercici de la seva autoritat, la seguretat social. En canvi, sí que regula i és aplicable aquest reglament al contracte de treball. Ull. Vale? Què també queda exclòs de l'aplicació d'aquest reglament? A l'arbitratge. Constitució d'un tribunal arbitral, les facultats dels àrbits, el procediment, les impugnacions, la validesa del conveni arbitral. Què sí queda subjecte a aquest reglament respecte a l'arbitratge? Doncs queda subjecte que l'auda arbitral pot ser un document públic i com a document públic pot ser reconegut i executat en un estat membre de la Unió Europea. Per tant, això sí que estaria regulat. Que no regula tampoc l'estat civil i la capacitat de les persones, no és aplicable. Però sí és aplicable la separació de bens i la nul·litat. Tampoc regula els règims matrimonials, la quiebra, és a dir, els diferents concursos, persona física o jurídica, i les obligacions d'aliments. Per què no regula determinades matèries? Doncs no les regula pel següent, perquè estan regulades en un... Perdoneu, que m'he adelantat de diapositiva. I tiro enrere. Però que estan regulades en un reglament especial. Per tant, nul·litat, separació, divorci, reglament 2001/2003. Responsabilitat parental, i tinc el mateix reglament. Obligacions alimentícies, inclosa la pensió compensatòria, reglament 4/2009. Règim econòmic matrimonial i efectes patrimonials de parelles de fet. Reglament, el règim econòmic matrimonial, és que aquests tenen els números seguits, devien fer un darrere de l'altre, 2016/1103, i l'altre 2016/1104. Successions, reglament 650/2012. Vale. Doncs vinga, anem per les diferents matèries que regula aquest reglament. Comencem per la competència. Vale. Què és la competència? Doncs determinar de tots els òrgans judicials que hi ha a la Unió Europea quin és l'òrgan judicial concret que ha de conèixer d'un procediment. Vale? Però el reglament regula quin és l'òrgan, però no acaba de determinar l'òrgan concret, perquè per això que tenim, us en recordeu, les disposicions finals de la LEC. Vale? I tampoc regula la competència funcional, és a dir, regula la competència per conèixer un determinat assumpte en caràcter transfronterer en primera instància, però, per exemple, no regula qui ha de conèixer dels recursos. En el cas d'Espanya, seria l'Audiència Provincial del territori concret en el qual estigués establert aquest òrgan judicial.
Quines normes de competència regula? Doncs, segons la seva exposició de motius, per tal de considerar que un òrgan judicial ha de ser competent, ha de tenir una certa connexió en la matèria objecte del procediment. És a dir, no reconeix el reglament unes normes totalment arbitràries, no. Quin és el foro? Perdoneu, però és que la paraula foro no hi ha manera de traduir-la. Foro general. Això és molt important. Ho torno a remarcar. És molt important. L'article 4, foro general de competència. El domicili del demandat, qualsevol que sigui la seva nacionalitat. Vale? Portuguès que està establert a Barcelona, domicili del demandat, encara que sigui nacional portuguès. Vale? Problema, com determinem el domicili del demandat? Perquè el reglament respecte a les persones físiques no ens diu quin és el domicili del demandat. Llavors, on ens hem d'anar? Tant a la LEC com al Codi Civil. Article 50.1 de la Llei d'Enjudiciament Civil. Salvo que la ley disponga otra cosa, competencia territorial, domicilio del demandado, y si no lo tuviera en el territorio nacional, su residencia en dicho territorio. Y si no, en el lugar que se encuentre, o en el lugar de su última residencia, si todo así no puede, al domicilio del actor. Article 40.1 del Codi Civil. Para el ejercicio de los derechos y cumplimiento de las obligaciones civiles, el domicilio de las personas naturales es el lugar de su residencia habitual y, en su caso, el que determine la ley de enjuiciamiento civil que acabem de llegir. Persones jurídiques, en si, persones físiques i persones jurídiques. Persones jurídiques, sí, ho regula. A los artículos 63.1 del reglamento. Què s'entén com a domicili una persona jurídica? Ser estatutària, estatutària, administració central o centre d'activitats principals. A part del foro general, el reglament també regula altres competències especials. Aquestes competències especials, regula dos tipus diferents de competències especials i després els que serien les normes imperatives que nosaltres tenim en l'article, si no vaig errar, del nostre article 54 de la nostra LEC. ¿Vale? Foros obligatorios. ¿Vale? Competències especials, què vol dir això? Doncs que la persona demandant pot triar entre el foro general, el domicilio demandado, cualquiera que sea su nacionalidad, o a les normes de competència que es regulen als articles 7 i 9 del reglament. Quines? L'important aquí és que es pot optar. Quines són aquestes? Matèria contractual. No pretenc, i jo tampoc, és molta matèria i és molt difícil saber-se tots els criteris de competència, igual que ens passa amb la nostra LEC, doncs ens passa igual al reglament. Jo us les vaig explicar, d'acord? I us les vaig llegint una darrere. A més, jo crec que això és més matèria ja no ni del lletrat de l'administració de justícia, sinó del magistrat de vostre òrgan judicial. Però us les explicaré. Vale? Matèria contractual. Lloc on es pot optar, domicili del demandat o el lloc a què s'ha de complir l'obligació. Quin és el lloc de compliment de l'obligació? Compravenda de mercaderies, el lloc on hagi de ser entregada la mercaderia, prestació de serveis, el lloc on s'hagi de prestar el servei. Matèria delictual o quasi... Ui, me falta una aquí, el PowerPoint, perdoneu, falta una. O quasi delictual. Serà competent a l'òrgan judicial del lloc on s'hagi produït o pugui produir-se el fet danyós. Ull, si hi ha un procediment penal, serà competent a l'òrgan judicial que conegui del procediment penal, sempre i quan en la seva legislació interna es pugui acumular la demanda de reclamació, la demanda penal, perdó, soc civilista, la denúncia o procediment penal o procediment civil. No sé si ho sabeu, si no ho sabeu, jo us ho explico. A Espanya sí que es permet, dins d'un procediment penal, seguir només per l'acció de responsabilitat penal, però també per l'acció de responsabilitat civil principal o subsidiària. Això no passa a la majoria de països de la Unió Europea. S'han de posar dos procediments. Vale?
Si es tracta d'una de la protecció del dret de la propietat per recuperar un bé cultural, és a dir, un bé cultural que ha estat portat d'un país a l'altre, al lloc on estigui el bé. En el cas d'explotació de sucursals, agències o qualsevol altre establiment, al lloc on estigui aquesta sucursal, agència o qualsevol altre establiment. Si són accions contra el fundador, trust o beneficiari d'un trust, al lloc que estigui domiciliat el trust. ¿Vale? Hi ha altres normes com si se trata de acciones en razón del auxilio, el salvamento, que se haya beneficiado un cargamento, un flete, ante el órgano jurisdiccional en cuya jurisdicción dicho cargamento o flete. És a dir, són normes molt concretes de l'àmbit mercantil que no coneixen els jutjats mercantils. Vale. També preveu un supòsit en aquells supòsits en els quals en una fundació no s'hagués determinat en la Constitució de la Fundació el domicili de la mateixa, en el lloc que es considera que està la Fundació, que si és si no tinc, serà el lloc on exerceixi les seves principals funcions. Altres competències. Competències especials de protecció. Doncs tampoc són obligatòries. Ull, no són obligatòries. La persona demandant pot optar entre domicili de demandar qualsevol que sigui la seva nacionalitat o aquestes o l'òrgan judicial al qual aporti aquestes normes de competència. Quines són les característiques? Són especial protecció, és a dir, sabeu que el dret de la Unió Europea es preocupa i protegeix a les persones més dèbils. Llavors, ara entendreu les diferents competències especials de protecció. Contracte d'assegurança. Si el demandant és un assegurador, és un assegurat i posa la demanda contra l'assegurador, pot triar davant dels òrgans judicials que tingui el seu domicili. Si l'asseguradora té el domicili en un altre estat membre, llavors pot triar ficar-la davant del seu domicili també. Si no té domicili en un estat membre, però té una sucursal, una agència, doncs també ho pot ficar en el seu domicili. És a dir, la idea és protegir a l'assegurador, és el que parlàvem abans. Jo puc anar a l'agència d'aquí del poble i dir-li, miri, vull fer un contracte d'assegurança, on puc ficar per internet i contractar un contracte d'assegurança amb una empresa belga. Llavors, si tinc problemes en aquest contracte d'assegurança, la legislació europea és que fa, em protegeix a mi com a assegurat. I, per tant, permet que la demanda es posi en el meu domicili perquè jo no m'hagi dirigit als tribunals belgues. ¿Vale? Consumidor. Sabeu que la legislació europea fa una protecció dels consumidors, però té un concepte ampli, és a dir, no es considera només consumidor la persona física, no. També es considera consumidor la persona jurídica sempre que estigui contractat fora del seu àmbit d'activitat mercantil. Exemple pràctic. Vale. Jo sóc una empresa que es dedica a la fabricació de fuets i contracto amb una altra empresa perquè em faci un manteniment seria dins de la seva relació comercial. Fora de la seva relació comercial, l'exemple més típic, no? El de les entitats bancàries, contracto un préstec. Llavors, en aquest supòsit, aquesta empresa que es dedica a fabricar fuets, bueno, fabricar no, a fer fuets, llavors podria ser considerat consumidor. Domicili del consumidor. Vale? Domicili del consumidor. Abans us he dit que hi ha determinades matèries que no es troben regulades en aquest reglament, però el contracte de treball també sí que es troba regulat i és un criteri de competència especial de protecció. És el mateix. Jo com a treballador puc treballar aquí, em poden contractar aquí, l'empresa està a França i prestar el meu treball a Bèlgica o a Itàlia o a Portugal. Llavors, si hi ha algun problema en aquest contracte de treball que es fa afavorir que el treballador pugui denunciar on a ell li sigui més viable, al seu domicili, al lloc de la prestació dels serveis, encara que en aquests llocs l'empresa no tingui domicili. Vale?
Vale. Bueno, vaya rotllo, s'estic fotent de competències, vale? I finalment, competències exclusives. Aquests són les obligatòries, els típics, no? Drets reals immobiliaris i contracte d'arrendaments immobles, lloc on estigui situat el bé immoble. Ull, perquè aquí hi ha una apreciació, és a dir, ara no vull ser despectiva, però els típics guiris que venen i es lloguen un apartament 6 mesos a la Costa Brava, però el lloguer el fan des del seu país, perquè clar, se'n fia més d'una agència del seu país, de França, que no pas aquesta, doncs poden triar si poden presentar la demanda bé en el lloc on està situat el bé immoble, sense són contractes de lloguer de menys de 6 mesos, o bé si en dos, és a dir, l'arrendatari i l'arrendador, estan domiciliats en un altre país de la Unió Europea, en França, doncs poden triar posar el seu procediment a França. Competència exclusiva, validesa, nulitat o dissolució de persones jurídiques al lloc on estigui domiciliada aquesta persona jurídica. Què més? Validesa en unitat d'inscripcions registrats en un registre mercantil, en un registre civil, en un registre de béns mobles, al lloc on s'hagi fet la inscripció. Ostres, aquí em falta una T també. Inscripció o validesa de patents, marques i dissenys, al lloc on estiguin inscrites. I finalment, execucions de resolucions judicials, al lloc on s'hagi d'executar aquesta resolució judicial. Tanmateix, el reglament també regula altres normes respecte a la competència, la submissió expressa, la tàcita, la litispendència, la connexió d'accions, la pluralitat, la convenció, acumulació. Sí, hi ha una matèria molt extensa en aquest reglament que no us explicaré perquè no crec que sigui objecte d'aquesta. Vale. Tractament processal de la competència. Es pot apreciar d'ofici? Sí, ho diu l'article 28 del reglament. Per tant, quan entra una demanda en el vostre òrgan judicial en base a aquest reglament, d'ofici per part del magistrat, de l'administració de justícia, dona compte quan considera existeix una incompetència. I també es preveu en el reglament una declinatòria. Vale. Quin és l'objecte d'aquest reglament? Doncs ho defineix el propi reglament. Àmbit objectiu, resolució. Què es considera resolució? Qualsevol decisió adoptada per un òrgan judicial d'un estat membre, qualsevol que sigui la seva denominació. Pot ser una sentència, una interlocutòria, una provisió, un manament d'execució o fins i tot un decret que aprova la taxació de costes del lletrat de l'administració de justícia. Vale? També es considera resolució les mesures provisionals i cautelars, però sempre i quan el demandat hagi estat citat. Una transacció judicial, qualsevol transacció interlocutòria que aprova una transacció judicial, en independència de la denominació de l'òrgan. I, finalment, documents públics. Document formalitzat o registrat oficialment com a document públic en l'estat membre d'origen i que és autèntic respecte a la firma i el contingut de l'instrument. Vale? Quin seria l'exemple típic de document públic que podem tenir aquí? Una escritura pública, notari, fe pública, extrajudicial. Vale. Vale. Doncs continuem. Va. Em falta un quart d'hora i us faig un model pràctic d'això. 3 àmbits de regulació. La competència, que l'acabem de fer. Jo crec que jo com a mínim sóc incapaç de prendre totes les normes de competència. I el reconeixement, i posteriorment l'execució. Reconeixement. Què és el concepte de reconeixement? Doncs és molt simple. A Portugal o Itàlia s'ha dictat una resolució judicial, una transacció judicial o un document públic i volem que tingui efectes davant d'un òrgan judicial espanyol. Vale? Aquest reconeixement es pot demanar de manera principal, és a dir, obrir un procediment de reconeixement de resolució judicial o de manera incidental. Per exemple, un exemple típic que presenten com a prova una resolució judicial o un document públic d'un òrgan francès. Vale? Les dues. El que diu el Tribunal de Justícia Europea en l'assumpte Hoffmann, que és que el reconeixement ha de produir l'efecte d'atribuir a les resolucions l'autoritat i l'eficàcia que compten en l'estat membre. És a dir, han de tenir la mateixa autoritat i eficàcia en l'estat que s'han dictat que en l'estat davant del qual es demana el reconeixement.
Vale? I fins i tot va més enllà. A la sentència del TJUE del 15 de novembre de 2012 diu que aquest reconeixement no és només respecte a la situació jurídica, sinó també respecte als fonaments de dret que s'han fet servir per dictar aquesta resolució jurídica. A efectes de reconeixement, cosa juzgada material, cosa juzgada, efecte positiu, dota d'eficàcia de resolució jurídica estrangera. Negatiu, les parts no poden tornar a plantejar a l'estat requerir un assumpte que ja ha estat resolt per un altre estat. Vale. Com es tramita? Que em sembla que és el que a vosaltres us interessa. Vale. Bueno. Documentació a presentar. Estan regulats al reglament. Lògic, és que no demanen res estrany. Una còpia de la resolució, vale? Que ha de ser considerada autèntica. No hi ha postilla. Vale? No hi ha postilla. Un certificat de l'article 53. És necessària la traducció? No. L'òrgan judicial pot demanar la traducció si considera que en la documentació presentada i en la certificació no té els elements suficients per tal de determinar si reconeix o no aquesta resolució judicial, transacció judicial o document públic, però no és obligatòria. En el cas que l'òrgan judicial ho consideri, dirà. I llavors la traducció ha de tenir els requisits continguts en l'article 147 de la LEC. Parem un moment, si us sembla, perquè necessito respirar. I ara, si us sembla, anem dins del prontuari i fent el certificat de l'article 53. Vale? A veure si me'n recordo, si no he tancat el prontuari, perquè si no necessitaré de nou l'ajuda de l'Andrea. A veure. Prontuari. No hi és. Prontuari. Vale. Ara. Perdoneu. Deixo de compartir. Perquè no em deixa. Espera. Stop share. I ara vaig a compartir. Ui, us veig les cares, feu cares molt avorrits, eh? Perdoneu, eh? És un palàs, ho sento. Vale, continuo. A veure si trobo el prontuari. Ui, no hi veig gaire, jo. I font, no? Presentació. Un momentet, eh? Vale. Que informàticament no sóc un as, eh? Vull dir, ja us ho dic. Ho estem veient tot perfecte, Paqui. Gràcies. A veure, prontuari. Civil. I ara que es carregui. Bueno. Valent, eh? Va molt bé. No sé què passa, però valent. Bienvenido. Veieu que està compensant. Va donant voltes, però... No sé què passa. Torna... I si no, tornaré a entrar. Hem entrat pel Chrome abans, que sí? Sí. Sí, t'hauria de deixar, perquè abans hem entrat pel Chrome. No, ja. Espera, torno a intentar. No, punt neutre no. Punt neutre no cal. No us comparteixo, torno a fer l'intent igual que abans, i si em funciona, doncs us comparteixo, si us sembla, vale? Vale. Ah, mira. Doncs ara, sí, em sembla que per l'altre cantó sí que em funciona. Per tant, jo ara he de deixar de compartir i... Ho veieu, no? Tots a... Vale? Sí. Bé, bueno, torno enrere. Bueno. No, s'empenja. Ai, senyor. Bueno, vaig a tancar coses. Poder, no sé. Ai, quina ràbia. Bueno, tornem-hi, vale? Prontuari. Ah, sincerament, ja no sé què esteu veient. Stop share.
Screen. Prontuario. Share. Vale, estem al prontuari, vale? Vaig a un país de la Unió Europea. Per defecte, no en tenim, a veure, no sé, França, per defecte. Aquí et diu totes les matèries. D'aquestes matèries, de cadascuna, hi ha un reglament. Vale? Pues anem a l'objecte d'aquest tema. Competència, reconeixement i execució de resolucions judicials. Consulto. Esteu veient, no tots? Sí, no? Vale. Si no us queixeu, jo penso que sí. Et diu resultats. Vale? Ja. Pues depèn de quina matèria, encara que és competència de reconeixement i execució, és el que s'ha explicat abans dels reglaments especials. No, règim econòmic, les matèries patrimonials, tu, va, anem al nostre, el que ens agrada, el 1215. Vale. Anem clicant. Competència. Anem clicant i aquí s'ha quedat. Bueno, informació general. Fecha d'entrada en vigor, fecha de publicació, texto de l'instrument i declaracions de reserves. Això no us ho he explicat abans. Un cop que, encara que els reglaments tenen una eficàcia general i es penja, tenen una eficàcia general, els diferents països poden fer declaracions de reglament. Una declaració típica que solen fer. Forma de transmissió de la documentació, és a dir, forma de transmissió, com ho accepto? Pues accepto que m'ho han vist per mail. No accepto mail. Vull que me l'han vist per correu. Vull que me l'han vist a l'autoritat central. Vull que me l'han vist. Vale? I llengua. És a dir, Espanya normalment accepta en espanyol. També ja depèn del reglament, diu que també accepta en francès o polonès. No patiu, no partiu per als vostres coneixements d'idiomes perquè dins del prontuari podeu fer la traducció de tots els formularis a totes les llengües de la Unió Europea. És molt xulo. Jo el que solo fer, i això és una recomanació, quan haig d'enviar algun formulari a un altre país que no sé la llengua espanyola, jo que sé, a Itàlia, italià, o a Alemanya, perquè l'italià encara ens en sortiria, a ser una llengua romànica, jo que sé, alemany, no en tinc ni idea d'alemany. Llavors, què fa? Me descarrego els formularis, un en castellà i un en alemany. Vale? Llavors, vaig mirant i vaig emplenant una cosa a l'altra. I si no, Google Translator. Veig que no em funciona. El que faré, jo ja em vaig treure un certificat de l'article 53. Em sap greu perquè la meva idea era que veiéssiu com s'estreu aquest certificat del prontuari. Tot això, si voleu, us ensenyo el certificat. Vale? A veure... I si després podem aconseguir treure el formulari, doncs aniria molt bé, la veritat. No és el mateix. La idea és que veieu formulari, certificació, article 53. Bé, que veieu la traducció també i tot el que us estava explicant. Us ho explico així. Ho veieu perfectament, el formulari. Està en castellà, perquè me'l vaig treure en castellà. Què permet el prontuari? Doncs, quan tu accedeixes al prontuari, et permet traduir-lo a qualsevol idioma. També t'informa. Jo he posat França, però si poseu Itàlia, Alemanya, Bèlgica, qualsevol, t'informa de les llengües acceptades, de les llengües no acceptades. Què necessitem? És a dir, nosaltres ara som estat receptor. Ens presenten a nosaltres una demanda principal en els requisits de l'article 399 de la LEC o de manera incidental en un procediment que es tramitarà com un incident, ens demanen un reconeixement, perquè no ens perdem, d'una resolució jurídica, una resolució europea. Document públic, transacció, resolució judicial. Vale. Què ens han de presentar? Per què s'ho presenten? Doncs aquest certificat. I Espanya accepta la llengua castellana. Doncs, llavors, us haurem de presentar tot això. Els formularis són molt fàcils. Són de creuetes. Vale? Que això ha d'estar complimentat. Òrgan jurisdiccional d'origen. Doncs, posem un exemple a Portugal. L'òrgan judicial de Portugal, de Porto, per exemple. Adreça, la localitat. Has de clicar quin estat membre és.
carretera, Portugal, vale, el telèfon, el pas, el correu, les pas. I és que és una demanda, vull dir, demandantes, nova identificació, domicili, vale, seguim. Que no me passe, a veure, demandados, apellidos, número, país, vale. Això sí que és important. La resolució, data de la resolució, referència de la resolució. Penseu que és una resolució judicial per fer el símil. El nostre, doncs, el decret que aprova la taxació de costes en el procediment ordinari 223/2025, seguit al jutjat de primera instància número 1 de Girona. Important això, rebel·lia no, perquè això servirà per les causes de suspensió i de denegació de reconeixement. Vale? És executiva si necessitat, perquè clar, és el mateix formulari respecte a si és reconeixement i execució. I estem parlant de reconeixement, després parlarem de l'execució. Respecte a quines persones, o només d'algunes, vale? Què més? Ha sido notificada també, això és molt important. Llengües també, perquè l'has de notificar en una llengua, que això ho explicarem després en l'execució, en una llengua del estat membre en el qual estigui domiciliat, una llengua que conegui el demandat o l'executat. Vale. Un breu resum, ha condemnat, diners, Vale. Interesses, vaig molt ràpid, però és que és anar emplenant, és a dir, i això és, el magistrat ha de comprovar que això estigui bé. Vale, doncs és a costes, monedes, si ha condenat en costes, si hi ha abogado, interesses... Això, vull dir, haurem d'emplenar. Si ho hem d'emplenar, ara estem en que nosaltres ho rebem, som a terra sector, però si ho haguéssim d'emplenar, és agafar la resolució judicial pel qual ens han demanat el certificat de l'article 53 pel reconeixement o per l'execució, i agafar la resolució judicial i anar-lo emplenant. És que no té més. En la llengua que sigui admesa per l'estat davant del qual volen fer valdre aquest reconeixement o aquesta execució. Firma i senyor de l'òrgan judicial. Qui firma això? Doncs depèn cada estat membre. Per exemple, si és a Portugal, doncs la veritat desconec si hi ha notaris. Vull dir, no ho sé. No ho sé com es fa la fe pública extrajudicial a Portugal. A França, pots firmar un refier. O un notari. Em sembla que sí, que a França sí que n'hi ha. A Espanya, qui firma això? Si ho demana un òrgan judicial. El lletrat de l'administració de justícia. No ho firma el magistrat. Ho firma el lletrat de l'administració de justícia. Vale? Ens presenten això, doncs hem de seguir un procediment. Vale? Si ho presenten com una demanda, article 399, donar-li trasllat a les altres parts, i es pot acordar per part de l'òrgan judicial la suspensió, si s'impugnés la resolució en l'estat membre que l'ha dictat, o si es declarés que assisteixen motius per la denegació del reconeixement. També quan es pot denegar el reconeixement. Us ho haig de dir, i per anar avançant, que les mateixes causes de denegació de reconeixement són les mateixes causes de denegació de l'execució. Vale? Doncs quan es pot? Quan sigui contrari a l'ordre públic, quan s'hagi dictat en rebel·lia i no se li hagi pogut, no s'hagi pogut defensar a l'altre pastís, a l'altre país, pastís d'unió, és fatal. Vull anar tan ràpid que a vegades dic coses que no toquen. Quan és irreconciliable a una resolució dictada entre les mateixes parts en el nostre estat, és inconciliable amb una resolució dictada en un altre estat membre que sí que té els criteris i els requisits per ser reconeguda en Espanya. Vale? També, quan es pot denegar el reconeixement i l'execució, doncs, ull, les normes que us deien de competència. Quan no s'hagin respectat les normes de competència, quan el demandat sigui un tomador de seguro, assegurar un beneficiari o contracte seguro, la persona perjudicada, el consumidor o el treballador. Es pot plantejar d'ofici. Ens demanen un reconeixement d'una resolució de la Unió Europea i es pot plantejar d'ofici a la falta de competència? No. Com es tramita? Disposició final 25a, que us he dit al principi. Ens hem d'elegir un procediment europeu, és d'obligatòria lectura les disposicions finals.
Vale? Qui té competència? El jutjat de primera instància territorial, en el lloc que vulguis que tingui efecte aquest reconeixement, que normalment serà el lloc, normalment sí o no, depèn si és el lloc que està domiciliat a les parts o no està domiciliat a les parts. Vale. Vale. Ara anem a l'altra banda. Vale. Com tramitem? Com tramitem si estem nosaltres tenint un procediment ordinari i ens demana que expedim el certificat de l'article 53 per ser reconegut en un altre país de la Unió Europea. Doncs és molt fàcil. Ens poden presentar demanant la demanda. Ens poden acumular la petició de reconeixement i execució. I com es tramita? Res. Un cop dictada la sentència, de manera simultània al dictat de la sentència, que és el que diu la disposició final 25, se dictarà una providencia por parte del magistrado haciendo este reconocimiento y que se expida el certificado del artículo 53, que fa el funcionari o lletrat de l'administració de justícia, expedeix la certificació. Vale. Torno a provar a veure si em permet, perquè és que m'agradaria ensenyar-vos en directe. No pas un PDF, que no trobo que no és pas l'objecte de... Vale. Torno a provar a veure si... Sí. Perdoneu, eh? No, se m'ha penjat totalment. Provaré pel Google ara, a veure. Bueno, pengis. Formularios. Ara comparteixo, eh? Vaig a provar si funciona. Formularios. Formularios. Segur que a tots vosaltres us està funcionant i a mi no em funciona. Ostres, quin greu m'ha estat. No funciona. No em funciona el prontuari. Ho sento. Aquí no, estic provant jo també amb el Chrome. Què? I quan accedeixo... Soc l'Andrea. Quan accedeixo al prontuari també es queda pensant, eh? Em posa que no pot accedir. Aleshores, no sé si deu ser un problema. He provat per l'Edge. He provat pel Firefox mentre que anava... Sí, per això. Sí, per mira, alguns companys també diuen pel xat que no es funciona tampoc. Bé, així teniu una excusa per apuntar-vos a la propera ponència, si us sembla. Vale. I tant. Bé, bueno, continuo, res. Màxim 7 minuts, correré molt, però em falta una part del reglament, que és l'execució. Fora de la Unió Europea, que ara és a dir, estem al reglament i sortim del reglament. Conveni bilateral, multilateral. Inassistència de conveni, llei de cooperació jurídica. Les normes, no us les explicaré, les normes us les donaré a la ponència, les tinc aquí i us les donaré a la ponència. Però les normes de la llei de cooperació jurídica són molt semblants al reglament. Serà perquè es va dictar a posteriori el que va fer l'estat espanyol és control-C, control-V, quasi bé, si ja semblen molt. Vale? L'article 44 regula el reconeixement, que es planteja de manera principal o incidental. Una cosa molt important que regula aquesta llei de cooperació jurídica, que és l'adaptació, perquè qualsevol, jo què sé, Lapònia, Albània, no sé, Madagascar, doncs el seu règim, la seva regulació, el seu ordenament jurídic pot ser molt diferent al nostre. Llavors, si no hi assisteix una figura igual al nostre ordenament jurídic, es preveu l'adaptació de la resolució que s'hagi dictat en aquest país, que s'hagi dictat en Madagascar. Vale? També preveu unes causes de negació del reconeixement, l'article 45, quan siguin contraris a l'ordre públic, quan s'hagin dictat en infracció dels drets de defensa de les parts, quan sigui una matèria que, segons la nostra legislació nacional, es considera que només som competents nosaltres, o quan fos inconciliable com una resolució dictada en ESPA.
En les transaccions judicials, quan es denega el reconeixement i l'execució, quan siguin contraris a l'ordre públic. El principi de cooperació judicial, no el principi de reciprocitat, article 48. No podem revisar el fondo. Nosotros colaboramos entre todos los espadas, todos los estados. I existeix també la possibilitat d'un reconeixement parcial. Últim punt de la ponència. I us deixo 20 minuts perquè em feu moltes preguntes. Espero que tingueu moltes preguntes. ¿Vale? La execució. Quina ha set la gran importància del reglament europeu 1215/2012? La eliminació de l'exequarto, això ja us ho he explicat abans. Qualsevol resolució dictada en un òrgan judicial, document públic, transacció judicial, en un estat membre de la Unió Europea i Dinamarca, recordeu-vos, és directament executable en otro estado de membre de la Unió Europea. Vale. Quina llei s'aplica? La llei de l'estat requerible, si tu demanes que executar una resolució davant un òrgan judicial espanyol, no faré servir les normes, és que això és lògic, les normes d'execució d'una llei italiana. Faré servir la meva. Vale. Com es sol·licita? Article 53. Certificat de l'article 53, el que us acabo d'ensenyar, que posava tant com per reconeixement com per execució. Què més? Com s'executa? És que avui he anat tan ràpid que ja... Vale. Ens podem trobar en dos supòsits. Estado requerido, estado requerido. Ens presenten una demanda d'execució d'un títol europeu que han de portar. Documentació, el certificat de l'article 53, no és necessària la traducció. Recordeu-vos, això és igual que el reconeixement. I què fem? Doncs comprovem els requisits de postulació, de defensa. No es pot requerir qualsevol requisit que no se requereixi per l'execució d'una resolució nostra. És a dir, jo no puc requerir, quan és un títol judicial europeu, que paguin una tassa si nosaltres, si és l'execució d'un títol judicial propi, no paguem tassa. En canvi, sí, per nosaltres, per l'execució del títol no judicial, doncs requerint el pago de la tassa o l'execució hipotecària, llavors és un títol judicial, perdó, és un document públic europeu, té una execució d'un títol no judicial, doncs també en requerirem. És a dir, se basen les mateixes normes. No hi ha diferència. Què hem de presentar? Documents que han de presentar? Si són unes transaccions judicials, doncs el mateix. Documents públics, el formulari de l'article 60 del reglament, doncs de l'article 53, i qui els pedirà? El notario. Vale? I ho ha de deixar constància en la matriz. Vale? Què més? Doncs, vale, què més? Pedir caució. Es pot plantejar d'ofici la competència pel despatx d'una execució? No. Però recordeu-vos de les competències d'especials protecció. Les competències d'especials protecció a consumidors, usuaris, consumidors, tomadores del seguro i contracte de treball. En aquest supòsit, si l'òrgan judicial espanyol considera que no s'han respectat aquestes normes de competència entre les quals pot estar, pot informar. Hi ha un formulari dins del prontuari que li permet informar de les conseqüències del despatx de l'execució i de les conseqüències de la seva no compareixença en el procediment d'execució de títol judicial. Què he fet jo? Perquè causes d'oposició, doncs les causes d'oposició nacionals i les causes de denegació de l'execució. Vale? No sé si us haveu trobat mai a una execució de títol estranger. Jo el que he fet és baixar-me, perquè jo no he tingut mai una execució d'un títol judicial estranger, i he mirat a veure com ho farien això. Doncs m'he baixat un model d'EJCAT, no sé si tots teniu la sort o desgràcia, depèn del dia, de treballar en EJCAT, de despatx d'interlocutòria d'un títol judicial estranger. Vale? I ara el fico aquí i us ho comparteixo. On estàs? Share screen. Vale. Ho esteu veient, no?
Això és un model d'executòria. Ai, perdó, d'interlocutòria de despatx d'execució de títol judicial estranger, que està jutjat, no he fet res meravellós. Vale? Te diu procurador, dedicar la sentència, la transacció, el document públic... aquest és el de... Espera. No, perdona, he compartit el que no era, però bueno, ho comparteixo després. És a dir, us explico ara això, després us compartiré la interlocutòria de despatx d'execució. Aquesta és, en aquells procediments en els quals no s'aplica el reglament de la Unió Europea, s'ha de presentar, segons la Llei de Cooperació Jurídica Internacional en matèria civil de l'Estat espanyol, s'ha de presentar una petició d'execuator. I el nostre JCAT també té models per admetre un exequator. I això és un decret d'admissió de l'exequator. No és el de l'admissió. Ostres, estic fatal, no es pot anar tan ràpid. És el que acorda l'exequator. Vale? I te recull l'article 44 de la llei 44, de la llei 29/2015, que té la demanda. En els procediments d'exequator sempre es para el Ministeri Fiscal i és preceptiva la intervenció en advocat i procurador. Vale? I estima la demanda i disposa a reconèixer, perquè l'exequator s'ha presentat fora de la Unió Europea, tant per el reconeixement, o pot dir, si ho han demanat, que també l'execució. Després hauran de presentar la corresponent demanda executiva. Tipus de recurs? Apel·lació. I per acabar, perquè ja m'he passat 10 minuts, encara que us volia explicar tots els altres reglaments que hi ha en reconeixement i execució de resolucions judicials, que els teniu a PowerPoint, ja veig que no em dona temps. Per acabar, sí que us vull ensenyar la interlocutòria d'admissió d'execució d'un títol judicial estranger que està adjudicat. Vale? Voy. Deixo de compartir. Admissió d'execuator. Ara que la trobi. Decreto amic d'execuator. De mi l'he guardada, us ho juro. Però ara em sembla que no la trobaré. Doncs no, us deixaré les ganes, ja us la passaré, però bueno, que està JCAT. Jo juraria que no. Deixeu-me un segon. Curs de cooperació, autodespatx d'execució. Vale, lo tengo. L'havia guardat en un lloc que no tocava. Share screen, autodespatx d'execució, share. No sé si ha quedat alguna part. Si ha quedat alguna part, sisplau, llei protecció de dades, sisplau, no ho comenteu. Vale. Això és una interlocutòria que he tret de EJCAT. Vale? He posat execució de títol judicial a estranger i m'ha sortit això. El procurador, ha presentat, objeto, té competència, jurisdicció, competència objetiva i territorial, conforme el reglamento 1215. Lleva pareja de ejecución, aporta los documentos previstos en el artículo 42 del citado reglamento, y después segueix una d'això norma. Vull dir, és que no té més. No té més. Aquí no... És a dir, en el model que jo he tocat, que jo crec que és molt millorable, no parla, és a dir, l'oposició sí que et diu l'oposició, però no te diu que les causes de denegació de l'execució poden ser causes d'oposició. I, per tant, s'han de plantejar en els mateixos... en el mateix descrit d'oposició. Bé, 44, m'he passat un quart d'hora, ja no em queda veu, em sembla, així de clar. No ho sé, estic oberta a que em feu preguntes i torno a dir, les que pugui us les respondré i les que no, prometo que us les respondré. Hola, Paqui, soc l'Andrea. Pels que vulgueu fer preguntes, teniu ja a disposició ara el micro per si el voleu activar i formular-li a la Paqui els dubtes que tingueu. Gràcies. Hola.
Bueno, doncs veig que m'he explicat fatal perquè ningú m'ha entès, crec jo. I, per tant, per això no hi ha preguntes. Preguntes pel xat? No sé, Andrea, si heu llegit el xat. No sé si hi ha preguntes. A mi és que la veritat no m'ha donat. Sí, si vols, te'n trasllado alguna, Paqui, si vols. Sí, sisplau, perquè jo no... Mira, hi havia un company que comentava com notificar la demanda de reconeixement i resolució Guinea Equatorial. Estrangera. Sí, la Guinea Equatorial, exacte. Vale, ostres, vale. Si ens funcionés, diu, com notificar demanda de reconeixement i resolució de l'estrangeria? No hi ha acuerdo, creo. És a dir, em sembla que no hi ha conveni. No me sona, perquè jo l'altre dia remenat, Guinea Equatorial va ser un dels països que vaig ficar i no posava, no hi ha acuerdo. Principi de col·laboració. Doncs com s'ha de fer? Has de seguir les normes de la llei de cooperació jurídica de l'espanyola. Vale? Com notificar? Ah, bueno, notificar. Perdó, que llegeixo bé la pregunta. Notificar. Vols dir que no hi ha acord de notificació i trasllat de documents? Clar, és que són dues coses diferents. És a dir, una cosa és notificar notificar, vale? I suposo que el que vols notificar és que en el teu jutjat s'ha seguit un procediment de reconeixement d'una execució d'una resolució judicial estrangera i només vols notificar-lo. Perdona. Suelo, me lo puedes aclarar? Sí, sí, te l'aclaro, perdona. ¿Me oyes? Muchas gracias. Sí, sí, perfectamente. Buenos días, buenos días. Mira, es que es un S4 que me he encontrado en la mesa, entonces su señoría... Típico, ¿no? Que llevaba ahí... Sí. Sí, claro. Del 2020, lleva un año aquí. Entonces, su señoría ha decidido que se admita y se le ha trasladado al demandado. Entonces, lo que se pide es el reconocimiento, es decir, existe una resolución... Consuelo, un segundo, perdona, ¿eh? Sí. Es decir, procedimiento de S4 en el cual se ha acordado que se reconoce... Es una resolución que existe ya reconociendo guardia custodia a una madre sobre una menor... Y entonces lo que quiere es darle reconocimiento aquí en España, ¿no? Entonces, el demandado, que es el marido, vive en Guinea Ecuatorial. ¿Y tú quieres notificarle porque el procedimiento de S4 ya está finalizado? No, es que no está iniciado. Es decir, que estáis empezando. Es que se le requirió la documentación original porque, bueno, pues nadie quizás sabía. Sí, vale. O sea, nadie porque sabía quizás qué hacer la resolución, con él. La resolución es de Guinea Ecuatorial. Sí, es un auto de guardia custodia de la República de Guinea Ecuatorial. Entonces, aquí se le otorga la guardia custodia a la madre para que... Y la quieren reconocer a España. Y entonces la quieren reconocer aquí en España. Porque la menor pues, se ve que tiene una incapacidad y sigue aquí un tratamiento médico. Entonces, se quedó aquí pidiéndole los originales y cuando ya ha traído la documentación original, pues nadie sabía darle trámite y al final se ha decidido que se admita y se dé traslado al demandado y al fiscal. Pero el demandado vive, la madre me facilita un domicilio de Guinea Ecuatorial. Y claro, madre, ¿no? No sé si va a llegar esto ahí. Sí, sí que llega. Varias cosas. Se han presentado toda la documentación, os tenéis que basar en la ley de cooperación jurídica internacional, se ha presentado toda la documentación, se ha dado traslado al Ministerio Fiscal, pues entonces hay que hacer un decreto de admisión. Sí. Y entonces ahora el reglamento que te tienes que mirar en el prontuario no es el de reconocimiento de ejecución, es el de traslado de documentos. De traslado, sí. De traslado de documentos. El reglamento no, perdón, estoy un poco saturada. El convenio. Si no hay convenio con Guinea, que he dicho. No, no hay convenio, no hay convenio. No hay ningún convenio. Pues entonces tiene, yo creo que el traslado de documentos con Guinea, si no hay convenio. Es que me salía en el prontuario que tenía que utilizar como la solicitud de aceptable o algo así. Me salía, espera, que lo tengo apuntado aquí. Sí, sí, sí. El principio general favorable de cooperación. Favorable, que es lo que has explicado. Entonces, pero no te salía autoridad gestora. Pues yo en este caso, en Guinea Ecuatorial, para la notificación y traslado, si no hay convenio,
se tiene que hacer a través de la Subdirección General del Ministerio de Justicia. Por Madrid. Los destes que te dan. Tú le envías toda la documentación para la notificación y traslado. Y ellos, si consideran que se tiene que traducir, que no se tiene que traducir, ya te lo dirán. Bueno, ¿vale? Como es bien en latín, en español, o sea, como es de Guinea Ecuatorial, bueno, viene en español, Castor. Vale, tú, yo lo enviaría para su notificación y de esto, enviárselo al mail que te he puesto, y si ellos no lo ven claro, te llaman. Ya te lo digo yo que vale. Te llaman. ¿Vale? Pero es que el modelo de admisión del decreto en está, el Yotacat. Está en el Yotacat, ¿eh? Está en el Yotacat. Sí, sí, no, que lo he imprimido como borrador. Sí. Y bueno, pues admite a trámite la demanda y sí, sobre sí, un reconocimiento de sentencia extranjera. Tendré que cambiarlo porque habrá que indicar sí, que el modelo es un auto. Es lo que os acabo de decir del modelo del auto. No son muy logrados, la verdad. Pero bueno, tienes un modelo, tienes una base. Que ya vale, sí, sí. Que conté mis, sí, claro, le tengo que dar traslado por 30 días para que se oponga, pero... Claro, sí, sí, 30 días. Exactamente. No sé si con la dirección que tengo llegará. Sí, sí, que llega. De verdad, llegan, creerme, llegan. La cooperación jurídica funciona. A lo mejor es más lenta, pero yo a veces creo que depende cómo. Es que es más difícil a veces que te cumplimenten un exhorto en un pueblo perdido de Guadalajara que depende qué comisiones robas. ¿Vale? Vale. Bueno, pues sigo. Haz gracias. De nada, más faltaría. Y si tienes alguna duda, bueno... ya os facilitaré mi mail y si no, RESEC. Yo, RESEC, vaya. Siempre acabo, yo cuando tengo dudas, bueno, acabo llamando, es que desayuno con ella cada día, Laura Nube, que es de la RESEC, pero bueno, donde tú estés trabajando también habrá miembros. Los buscas en el prontuario y de verdad que estarán encantados. Vale, gracias. Sonia Santos, ¿quan es dir que es necessària advocat i procurador la intervenció del Ministeri Fiscal és obligatòria? És necessari. És que he corregut tant que em sembla que hem barrejat coses. És necessari, advocat i procurador de la intervenció del Ministeri Fiscal és obligatòria per l'exequator, però el procediment de l'exequator, ¿vale? Que està regulat a la Llei de Cooperació Jurídica Internacional, a la Llei Espanyola. Jo perdo la veu estones des del començament, sóc a casa, doncs, ostres, ara, si ho he llegit ara, me'l vamos. Sempre fiscal i preceptiu, advocat i procurador, sí. No sé qui és el DNI 28848, però estic totalment d'acord amb tu. Em sap molt de greu que no ens hagi funcionat el prontuari, perquè la idea era de fer una ponència més pràctica que teòrica, i al final ha quedat una cosa molt teòrica, perquè jo tot això ho tenia preparat per si de cas, però la meva idea era fer models al prontuari i que veiéssiu com es fan els models, com es busca l'òrgan competent. És la meva idea. Vull dir, espero i desitjo que la setmana que ve ens funcioni el prontuari. Totalitarista molt car, gràcies. Tot. Això sí que no ho entenc. Totalitarista, molt car, gràcies. Carla, hola, Carla. Carla? Doncs la Carla deu haver marxat. No, perdona, Carla, però no entenc el teu comentari. Totalitarista, molt car. Com molt ben explicat. No m'ha quedat molt clar, l'exequator s'ha eliminat o no? Vale, tornem-hi. Corre no va bé, res, ara ho veig. Àmbit Unió Europea, àmbit fora de la Unió Europea. Àmbit Unió Europea, reglament 1215/2012, execució de resolucions judicials, s'ha eliminat l'exequator. D'acord? L'única especialitat, que no m'ha donat temps a explicar-vos, és que tu pots fer el despatx de l'execució d'un títol estranger, la interlocutòria que us he posat abans, d'acord? Però per prendre mesures executives, el que fem ara en un títol espanyol, interlocutòria, despatxar més decrets de mesures executives, embargo, sueldo, punto neutro, ¿vale? Això a nivell europeu no ho podem fer,
salvo que ens acreditin documentalment que ha estat notificat a l'executat en una llengua que conegui o una llengua que sigui titular al seu país. Vale? Llavors, si ens ho acredita, podem fer el despatx i les mesures executives. Si no ens ho acredita, primer requerim a la part perquè ens ho acrediti. No ens ho acredita, llavors primer hem de notificar. I un cop notificat i passi el termini de possessió i de denegació de l'execució, llavors podem prendre mesures executives. Ara la següent pregunta serà: sobre béns que estan en el nostre país o en un altre o en el seu país? Vale. Per mi l'explicació ha sigut molt bona. Gràcies. Todo muy claro, gràcies. Estic llegint, si algú té algun altre dubte, si us plau, perquè jo vaig llegint. Hola. Bueno, només voldria saber. Lourdes, em pots... És que jo vaig llegir, però no sé si vaig tan ràpid com per... Jo treballo a la secció penal. Lourdes Zamora? És que s'ha quedat com tallat, això. Hola, Lourdes Zamora Ballesteros? Estàs per aquí? No t'escolto. Bueno, te contesto la segona pregunta, Lourdes, perquè veig que n'has explicat una altra. Què passa? ¿Qué pasa? Països de la Unió Europea. El órgano receptor no ens contesta. Ens hem d'adreçar les adreces que ens has dit al començament? Sí. Us podeu adreçar als magistrats d'enllaç. Que van molt i molt bé. Uf, Lourdes. Ui, hi ha 61 nou missatges, vale. Vale, lo de Polònia. Abans t'ho he preguntat, per devolver una comissió rogatòria a Polònia, habría que traducirla a ver si puedes explicar por encima cómo la devolveríamos. De què és aquesta comissió rogatòria? M'ho podries explicar? Només me surt el teu DNI, no em surt el teu nom. 28848 i tres números més per protecció de datos. Hola. Qui ha fet la pregunta de la comissió rogatòria a Polònia, sisplau? Mira, t'ho dic, perdona, és la meva companya que no té micro. És una comissió rogatòria a Polònia d'una testifical. Potència de prova. Sí. Molt bé. L'heu fet servir a quin reglament? Quin reglament? És que l'hem d'admetre. O sigui, l'hem admès i era una citació. Ha de venir aquí a fer una testifical. I ens han dit que entén l'anglès. Espera un moment, eh? Ja s'ha demanat l'intèrpret, també. Us ha demanat un intèrpret, vale. És a dir, heu rebut, sou... Una cooperació, nosaltres. Heu rebut una cooperació, mira, us faré servir d'exemple pràctic pel proper dia, si us sembla. Us sembla bé? Ah, mira, molt bé. Si us sembla bé, vale? És una citació judicial o una declaració d'un testimoni? Declaració de testimoni. Vale, vos pretena... És a dir, la prova és que vosaltres preneu declaració un testimoni que viu aquí, és d'aquí o és de polonès? No, és d'aquí, no sabem d'on és, però resideix aquí a Esplugues. Nosaltres estem a Esplugues. I t'ha dit que parla l'anglès, no? Exacte, ens han dit que coneix la llengua anglesa. Parla anglès. I us han demanat? No, ens han demanat una relació, aquí tenim la llista de 20 i escaig preguntes que se li han de fer, que ens l'han portat en l'idioma polonès, perdó, polac, i en castellà. Molt bé, molt bé. Doncs, si us sembla, a totes, tenint en compte l'hora i també que, la veritat, que ara mateix no te sabria donar una resposta perquè t'haig d'enganyar. Vull dir, ho podem posar d'exemple pràctic pel proper dia perquè l'objecte del proper dia és l'obtenció de prova. Llavors, la idea, si us sembla bé. Com és el teu nom, perdona? Jo soc Rosa i la meva companya Raquel. Vale, doncs Rosa i Raquel. Sereu el meu exemple pràctic. Si us sembla bé. Molt bé. El proper dia, hi ha més dubtes respecte avui?
Hola. Hola. Jo sóc la Rosa, ara pregunto jo una cosa, perdona. Quan s'ha de pagar taxa, o sigui, jo envio una comissió, una cooperació jurídica internacional als Estats Units per una guàrdia i custòdia, per fer la situació a termini del demandat, del pare de, dels nens. Llavors, hem de pagar, com que té justícia gratuïta, per fer l'enviament als Estats Units s'ha de pagar una taxa de la Generalitat que la Generalitat ja ha pagat i haig de portar el justificant. Mm-hmm. Un cop s'ha fet això, l'únic que s'ha de fer és fer el formulari traduït i enviar-ho directament per correu a l'adreça que tenim de contacte als Estats Units perquè ells facin la gestió, perquè ja sabem que als Estats Units el tema legal és totalment diferent que aquí. Sí, no té res a veure, és el que deia. Vaja. A veure, primer, conveni aplicable. Ai, ai, no és aquest, és, no, no, no és Europa, és un altre... Ja, per això t'he dit que... Ai, és que no puc entendre el prontuari i ara no tinc l'expedient a la mà, és que m'ha vingut aquí del cap. Clar, per respondre bé i correctament aquesta pregunta és una citació a termini, per tant, és un acte de comunicació. Correcte, amb trasllat de documents, entenc, cambra. Sí, clar, de comunicació i trasllat de documents. Per tant, hem de mirar el conveni aplicable, que ho tens, perquè ja ho estàs fent bé, perquè vas molt adelantada en Estats Units. Fins i tot se t'ha complicat més perquè als Estats Units et demana tassa, no? Sí, llavors, però ja ho tenim fet tot això gràcies a la Consuelo, que ha preguntat abans una cosa de quatre de l'Equador. Pues mira que bé. Pues la pregunta d'Equador, aquesta no l'escoltava, eh? Doncs la pregunta és que un cop ja tinc la documentació traduïda a l'anglès i ja ha pagat la taxa a la Generalitat, si haig de fer, s'ha de fer igualment el formulari... Perdó? No, perdona, la teva sí que la d'Equador és que no. Aquesta no, és que ho tinc avançat gràcies a la Consuelo que t'ha preguntat abans lo d'Equador. Torno. Ja s'ha fet... No, ja ho tinc clar, d'acord? ¿Vale? Ah, val, perdona. No, que t'interrompi, però... No. Acte de comunicació, trasllat, conveni aplicable, que ja el deus saber, que ja el buscaré. Uh-huh. Jo l'haig de buscar perquè jo no el sé. I has de mirar si en aquest conveni aplicable te preveu la possibilitat de trasllat directe de documents o si t'has d'anar a l'autoritat central. Exacte. Si ja he fet jo el formulari que diu què aporto i que, o sigui, allò que es tradueix automàticament de la pàgina sí. Que ja et diu que li estàs aportant i que està en l'idioma nostre i en l'idioma anglès, si això jo ja ho puc passar directament a l'organisme competent que em donen dels Estats Units o per correu, perquè en teoria s'ha de fer per correu internacional, no? I ja està. És a dir, l'únic que hem de mirar si als Estats Units, en aquest conveni, ha fet alguna reserva, és a dir, una forma de transmissió dels documents, i per tant s'ha de mirar si permet la transmissió directa d'òrgan judicial a òrgan judicial o si hem de passar per al Ministeri. És l'únic que hem de mirar. Vale. Ja està, ho tens superavançat, molt bé. Ok. Vale. Un dubte que em surt, perdona, en això és... Quan vinga aquí al prontuari, hi ha l'opció d'assistència jurídica gratuïta, competència, un cop ja hem triat el país, i surt demanda de alimentos o notificació i traslado de documentos judiciales i extrajudiciales. Quan jo tinc una guàrdia i custòdia, no sé si haig de triar notificació i traslado de documentos judiciales i extrajudiciales o demanda de alimentos, perquè en teoria també es demanen aliments. I aquí entra un conflicte perquè de vegades les parts no són, o sigui, els contactes no són els mateixos. No, clar, lògicament. Però tu què vols fer? Això, quin és l'objecte de la teva comissió? És traslladar un document, ara, no? Exacte, en aquest traslladar documents, però com que és d'aliments, perquè és una guàrdia i custòdia, entro una mica en un curtocircuit. Sí, ja t'entenc. No, t'entenc perfectament. Què has de fer en aquest cas? Entra primer per la llei especial, deroga llei general, principi nostre de tota la vida, ¿vale? Entres primer a la llei especial, ¿vale? Que és la d'aliments. Vale. Vale. Entres, mires